Si creo que la sociedad actual discrimina a los discapacitados intelectuales, considero que sí. Són persones com les altres i hauríem de discriminar coses pitjors. Està molt bé que s'ofereixin places especials a la universitat, a llocs de treball, però tot i així, el dia a dia, en un bar, al cinema, costa trobar-los. A les escoles sí que es discrimina. Los padres están muy preocupados, todos, porque al final, quien se ocupa son los hermanos, si tienen. És normal que no puguin votar. Si són discapacitats intel·lectuals, no saben ben bé, normalment és el que diuen els seus pares. En principi sí que es busca que estiguin inclosos, cada vegada més, la veritat. Hi ha moltes formes de discapacitat. L'única perillosa és la de no tenir cor. Discriminem les persones amb discapacitat intel·lectual? Moltíssimes gràcies, bona nit i benvinguts. Sí, benvinguts a l'Ara i Aquí. Discriminem a les persones amb discapacitat intel·lectual? O potser haurien de dir persones amb capacitats diferents. Els matisos són importants i cal que els debatem per fer entre tots una societat millor. Avui descobrirem històries de superació, esforç, denúncia, discriminació. Avui és un programa que fem des del cor de Televisió Espanyola. I ens acompanya Roger Montañola. Molt bona nit i benvingut. Anna Grau, bona nit i benvinguda. I l'advocat Andrés Lavella, molt bona nit i benvingut. Bé, atenció perquè algun llibre hi ha per aquí, Teresa? Aquí, no? Aquí tenim el llibre. Memòries i reflexions, Andy Trias. Seguida parlarem amb ells, però de moment anem a la sala perquè allà ens espera el nostre company Jaume Borja. Bona nit, Jaume. Bona nit, Carlos, una setmana més. Què tal, com estàs? Avui és un programa molt especial que tracta sobre la qüestió que tu ara mateix acabes d'explicar i el que farem serà, com sempre, comptar amb moltes històries que aquesta nit denunciaran situacions complicades també, històries que volen vetllar pels drets fonamentals d'aquestes persones, de persones amb capacitats diferents. I fins i tot coneixerem situacions inimaginables que han viscut ells mateixos en primera persona. Si us sembla, us avanço algunes de les històries que avui tindrem a l'Ara i Aquí. Per exemple, la de la Dolors Torrents. La veiem ara mateix. La seva família, per protegir-la econòmicament, la va incapacitar. I això va provocar que perdés el seu dret a vot i, atenció, que no es pogués casar. També tindrem a la Judit Porras. Ella és una crac, si m'ho permeteu. És una jove youtuber que, per cert, la podeu seguir al seu canal, és Michael, i té una llista molt àmplia de desitjos. Avui podem dir que en podrà marcar un perquè farà realitat el fet d'estar en directe a la televisió. Més persones que ens acompanyen i ens fan molt contents. Per exemple, el Joan Sorribes. Ell somiava en ser actor, i de fet ja ho és. Però ara el seu desig immediat és convertir-se en comentarista esportiu de televisió. Qui sap, potser ho aconsegueix aquesta nit. També ens acompanyarà l'Oriol Bertol. Qui ho havia de dir? Perquè amb ell li feien molta, molta temor les altures. I ara mateix és un dels castellers més importants de Valls. I per últim, però no menys important, també coneixerem el cas i el testimoni del Miquel Felip, que ell, per ser discapacitat intel·lectual, li van traure el seu dret a vot. Ara, però, ja pot votar i aquesta nit, Carlos, descobrirem com ho ha aconseguit. Totes aquestes i moltes més històries avui a l'Ara i Aquí. Moltíssimes gràcies, Jaume. Històries molt interessants de la vida, de la nostra vida. Anna Grau, discriminem a les persones amb capacitats diferents? Jo penso que sí, a veure, però que això es belluga amb un nivell diferent. A veure, normalment quan les persones, diguem-ne, amb discapacitat intel·lectual accedeixen, diguem-ne, ens les trobem, que no els veus, no ens els trobem. Normalment quan els trobes és perquè algú els ha tret de la fosca, perquè una família, algú, diguem-ne, està, diguem-ne, treballant activament per integrar-los. Llavors, normalment aquesta mena de discapacitat ja arriba molt protegit. Tot i així sí que hi ha una tendència,
penso que hi ha por a la diferència, hi ha tendència a amagar el cap sota l'ala i a fer com si no existissin, que és pitjor a vegades que discriminar. Andrés, quins són els principals problemes de les persones amb capacitats diferents? Doncs el principal problema és el principi de no discriminació, que no sempre es veu respectat. I aquest principi és bàsic i és fonamental. No hem d'oblidar que venim d'un model tradicional molt assistencial, on pràcticament l'únic que fes és cuidar d'aquella persona, i ara estem en un model, que és el model que recull la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat, basat en els suports, on en realitat aquestes persones s'han d'empoderar, i per això és fonamental, com deia l'Anna, l'entorn, aquesta família, aquesta escola, la intervenció primera, aquest empoderament d'aquesta persona perquè vegi que ella, amb les seves circumstàncies personals, el seu context, pot fer les mateixes coses amb uns suports determinats. Suports. Roger Montañola, l'administració. Hi ha suports per part de l'administració? Home, sempre se n'han de demanar més i no són suficients. Comparativament, s'ha de reconèixer que vivim en un país on hi ha més garanties que, diguem-ne, que la majoria dels països del món. Per tant, una mica ens hem de sentir orgullosos de que el nostre sistema dona garanties perquè les persones que tenen algun tipus d'element que els fa diferents doncs puguin tenir oportunitats, no? Però evidentment s'ha de millorar i s'ha de millorar també des d'una perspectiva cultural, és a dir, el fet de no tenir la necessitat de plantejar una idea tan assistencial sinó d'integració real en la societat. Cada individu, més enllà de si té diagnosticat algun tipus de patologia o no, té les seves circumstàncies. I amb aquestes circumstàncies jo crec que tots poden participar en realitat, a la societat. En realitat tots tenim les nostres pròpies circumstàncies. Per això mateix. Tots. Per això mateix. El nostre convidat és escriptor i té síndrome de Down. Té una feina que li agrada, una gran família i està feliçment casat. L'altre dia, llegint el seu llibre, vaig descobrir tot un món que avui m'agradaria compartir des d'aquest programa. Li donem la benvinguda a Andy Trias. Bona nit i benvingut, Andy. Bona nit, Andy. Si em vols acompanyar, si és tan amable. A veure, Andy, mira, tinc una mica de lío, perquè saps què passa? Que ara jo no sé si dir persona amb capacitats diferents, persones amb síndrome de Down, persones amb discapacitat intel·lectual. Com ho hem de dir? Amb diversitat funcional. Diversitat? Sí, per què? És diversitat funcional precisament perquè som diversos, perquè diguéssim que no només és la síndrome de Down, sinó que també hi ha que són amb paràlisi cerebral, hi ha qui són amb cadires de roda, hi ha qui són secs, i per mi això és una cosa diversa, funcional, perquè funcionem, i se'ns hauria de dir així. Síndrome de Down es té o es pateix? No. Ara, justament, com he sentit parlar de la discriminació, vull fer recordar una menció que vam fer a la Fundació Catalana Síndrome de Down, i aquesta mateixa pregunta que m'has fet, Carlos, hi ha una noia australiana que tenia el síndrome de Down, ¿vale? I per fer el passarí, aquella feina de passe de model, aquesta noia que tenia el síndrome de Down i que feia el passarí d'això, en el diari del 20 Minutos va dir "parece la síndrome de Down". Jo quan vaig veure "parece", ja vaig pensar, ostres, jo estic patint. Tinc la síndrome de Down i estic patint. Andy, tu perceps que potser la societat... Per cert, aquest llibre, Ignorant la síndrome de Down, Memòries i reflexions, ho has escrit tu. Sí. Okay? I estem xerrant aquesta nit parlant sobre aspectes del llibre, també, perquè algunes de les preguntes les entretes d'allà. No sé si perceps que la societat ignora la vostra realitat. Diguéssim que en el meu temps, de quan jo vaig néixer, en aquell moment sí que ens ignoraven a nosaltres. Perquè jo recordo que quan jo vaig néixer, la societat d'aquells moments
a nosaltres se'ns considerava que érem mongòlics i subnormals. Vale? Fixa't que és tan fort això que en aquells moments, la societat d'aquells moments, ens qualificava a nosaltres de subnormals i mongòlics. I quan jo vaig néixer, el metge li va dir a la meva mare que me cuidé, que em vestí, perquè jo era un vegetal. Això potser ara ha canviat. Ara potser la societat és més solidària pel fet que hi ha ONG, com Yamuna, que és una agència d'adopcions, com Intermón Oxfam, que fan coses més solidàries. Però en la meva època, que un metge s'atreveixi a dir-li a la meva mare que jo era un vegetal, que me cuidé, que em vestí, perquè jo era un vegetal i a sobre, de més subnormal i mongòlic, jo sempre he anat amb la teoria que abans d'utilitzar aquestes paraules s'hauria de saber què és el que volen dir. Andy, ho has explicat perfectament. La societat, evidentment, ha evolucionat. Tots nosaltres hem evolucionat. També l'educació, els col·legis... Però no gaire. No gaire? Ja diré per què. A veure. Jo només matiso que ha canviat a major de les ONG, amb Intermón Oxfam, que són, són ONG, sí, sí. I això. Però jo em faig una pregunta. Si és veritat que la societat és tan solidària com diu, per què amb nosaltres no? Bé, per un costat estem parlant de la societat, però evidentment aquí hi ha la figura dels pares, el teu pare i la teva mare. Tu has estat privilegiat amb la teva família? No. No. No, i perquè el meu pare fos Ramon Trias Fargas, o perquè fos un polític, o... El veiem aquí, eh? Veiem aquí. Diputat o senador, no vol dir que si jo he arribat fins aquí, sempre ha sigut pels meus mèrits propis. I això ho vull deixar molt clar, perquè no us penseu que jo estic treballant a Cosmo Caixa precisament perquè jo sóc fill de... No. Jo m'ho he currat. S'ho ha currat, eh? S'ho ha currat i això es mereix un aplaudiment, evidentment, no? Pot arribar, ja que parlem de les famílies, Andy, podria arribar que algunes famílies d'alguna manera doncs, sobreprotegeixin els seus fills? Què diu aquesta paraula, sobreprotegir? No hauria ni d'estar ni en els diccionaris. Per una raó molt clara, és el que acabo de dir abans jo. Quan jo parlava del mongolisme, quan jo parlava del mongòlic i del subnormal, i jo deia que s'hauria de saber què volen dir aquestes paraules, quan tu utilitzes una paraula tens que saber el que volen dir, quan parles de subdeprotegir, què? Què estàs sobreprotegint? Perquè, clar, jo tinc la síndrome de Down, però a la vegada sóc diabètic. M'han de fer insulina, m'han de fer proves mèdiques i això. Però la diabetis és una malaltia, però la síndrome de Down no. I has escrit aquest llibre parlant de totes aquestes històries. A qui li has dedicat un dels capítols, el més important? A veure, el més important... Sóc conscient que des d'un principi anava dedicat al meu pare, però degut de com han anat les coses aquest any, el dia 4 de maig vaig perdre la mare, també. I crec que, perdona si m'emociono, però els hi dedico a tots dos. Andy,
Quina és per tu perdre la teva mare, què ha significat? El significat és que per mi era molt més que una mare, perquè diguéssim que la pèrdua no és només una pèrdua familiar, d'un cop dur per la família, sinó que també soc conscient que ha sigut un cop molt dur tant pel país de Catalunya com per la mateixa Fundació, perquè hem de recordar que independentment que sigui o no sigui la meva mare, ella era la presidenta i la fundadora de la Fundació. I ella, el buit que ha deixat, no només és familiar, sinó també per la Fundació. Un aplaudiment per Montserrat Cuetas, la mare de l'any. I Andy, hi ha alguna dona més a la teva vida? Hi ha alguna dona més a la teva vida? Sí, hi ha una dona més. I justament està treballant... Bé, ara ja potser no, perquè és altra, però he de treballar a TV3. Uh-huh. I ja veig la foto, la Eva. Aquesta és la Eva? La Eva, que és el prim. Sí. Però us vau casar, no? Ens vam casar i vam tenir la sort, sí, que la meva mare va poder marxar veient com ens casava. Uh-huh. Podries explicar-nos aquesta història, com us vau enamorar? Bueno, fa molts anys, eh? Fa de l'època encara que vivia el meu pare, perquè ens coneixíem des que estàvem a la JNC, a la branca juvenil de Convergència, degut que el meu pare era polític, com ja he dit abans, era senador i diputat per Convergència i Unió, per tant, el pare de l'Eva també era del mateix partit, i com els pares estaven ficats en aquest partit, nosaltres, que érem més joves, estàvem dintre de la JNC. Per això ens coneixem molt bé a tota la gent que estava... Us vau conèixer llavors en aquest partit, no? En aquest partit, però a mesura que han anat passant els anys, sí, els pares de l'Eva la van posar dintre de la Fundació Catalana Síndrome de Down. I recordes el dia que li vas demanar per casar-se amb tu? Sí. I fixa't una cosa, per això a mi em sorprèn, perquè jo sempre que faig propaganda de la vida independent, del me'n vaig a casa, jo conec a família que no sé què els hi agafa, que sempre que faig aquesta propaganda em diuen, em contesten, tu perquè has tingut una bona educació, perquè els teus pares tenien més diners... Va, perquè has estat un privilegiat, que era el que jo que parlàvem abans. Sí, però no és així, tampoc. O sigui, jo ho esmento... Però què li vas dir? Què li vas dir? Jo li vaig dir si es volia casar amb mi. A on? A on? Quin lloc? No me'n recordo a quin lloc li vas demanar, però sé que li vas demanar. I et va dir que sí, al moment? Ja em va dir que sí, per això et deia lo important que és una família, perquè no només és el fet que nosaltres ens volguéssim casar, sinó perquè no és pel simple fet que nosaltres ens volguéssim casar, que aquí reivindico que les persones amb síndrome de Down ens podem casar, ens podem enamorar, que podem fer la vida com qualsevol altra, que no té res a veure amb la síndrome de Down, que per això ve que he posat en el títol ignorant la síndrome de Down, perquè precisament procuro fer les coses com qualsevol altra, i si l'altra persona es pot casar o contraure matrimoni, jo em pregunto, les persones amb síndrome de Down, per què no? No som diferents. Andy, aquesta nit a la U de Televisió Espanyola estàs explicant la teva experiència de la vida
I arriba un moment que m'imagino que t'independitzes, no?, com molta més gent. Saps per què em vaig voler independitzar? Sí. Ja de confessaré la veritat. Pots confessar, que... estàs en bones mans. Em vaig voler independitzar perquè vaig pensar més tard o més aviat em quedaré sense pare. I tinc que dir que, per desgràcia, ha sigut així. Val, i una pregunta que ja m'ha passat pel cap ara, eh? O sigui, ja que parlaven d'independitzar-se, què en penses de la independència de Catalunya? Bueno, de la independència de Catalunya, avui s'ha fet un desastre horrorós. Per... No tinc qualificatius per qualificar... per qualificar la història de Catalunya amb la d'Espanya... Estàs però... decepcionat? Estàs decepcionat? Saps per què estic decepcionat? Ara potser ficaré la pota. No, no, sí, aquest és un programa lliure i plural. Aquí tothom pot dir la seva des del respecte. Estic decepcionat perquè jo vinc d'una escola que vaig estar a l'escola de Sadako. I una de les coses que ens van explicar, ja que ens diuen que els independentistes manipulem la història o alguna cosa així, que jo he arribat a sentir, jo he estat en una escola que la primera cosa que ens ensenyaven a socials és la verdadera història espanyola que passava per dos grans dictadures, la del Primo de Rivera i la de Francisco Franco. I ara ens venen a dir que som nosaltres que manipulem. La veritat. Andy, veig... I saps per què et deia això? Per què, per què? Saps per què et deia això? Perquè m'agradaria fer una pregunta. Digues. Les persones amb síndrome de Down, com jo, si haguéssim nascut a l'època del Franco, què ens hagués passat a nosaltres? En aquella època no existia la Fundació. Ara tenim un bon recolzament. Andy, veig que estàs bastant ficat també i preparat i format en aquest aspecte. Però clar, m'has explicat abans doncs que sí, que vas demanar a la Eva que si et volia compartir amb tu la vida. I els fills? No. No. Perquè jo ja li vaig consultar això a la meva mare i directament em va portar a l'hospital. Sí, perquè va dir que les persones amb síndrome de Down no podem tenir fill perquè les dones amb síndrome de Down tenen les trompes lligades. A mi em van treure la... Bueno, el que tenim els homes, no? Ens ho van treure per evitar que els nostres fills no nasquessin com nosaltres. L'Anna Grau vol fer-te una pregunta. Anna, endavant. Hola, Andy. Jo t'estic escoltant atentament. La veritat és que em tens molt impressionada. M'agrada molt això, la trempera amb què t'expresses, això, i la fúria amb què negues, diguem-ne, haver-te beneficiat de privilegis. Jo penso que, en un sentit, sí que ets un privilegiat, i m'explicaré bé. Un pot ser un privilegiat no perquè els seus pares tinguin molts diners o perquè tinguin més o menys capacitat de crear una fundació, sinó perquè tenen uns valors. Jo me'n recordo una vegada que vaig fer una entrevista amb un senyor que es deia com tu, Trias, que m'explicava doncs, que els hi va néixer una germana amb una determinada discapacitat, eren molts germans, i el pare va dir, a partir d'ara ho fareu tot amb la vostra germana, i anireu tots junts, i llavors jo penso, Andy, que tu... ets tan orgullós, estàs tan segur de tu mateix i estàs tan poc disposat a deixar-te trepitjar, perquè almenys la teva família t'ho ha inculcat, això. T'ha inculcat que tu no ets menys que ningú. I a mi m'agradaria fer una reflexió, que estic segura que l'Andy subscriurà, però tots hem estat o serem alguna vegada persones amb capacitats diferents. El metge que li va dir la teva mare, o és que aquest nen vostè l'ha de vestir com si fos un vegetal, vaja, no sé, però jo la meva filla, quan acabava de néixer, l'havia de vestir, li havia de canviar els bolquers, li havia de fer tot. I segurament una persona gran
també en algun moment, potser jo quan sigui gran també m'hauran de canviar els bolquers. Vull dir que tots en algun moment necessitem ajuda. I llavors està molt bé, diguem-ne, tenir present que les capacitats que un té evolucionen amb la vida. Jo sincerament penso, a veure, jo conec moltes persones que no tenen síndrome de Down i no les veig filar arguments amb la prestesa que ho fas tu, t'ho haig de dir. I llavors, mira, jo penso mira, que si ho fa, depèn de la... dels pebrots que un hi posa. I penso que això sí que t'ho ha inculcat la teva família, que tu no ets menys que ningú. Puc dir una cosa? I tant, di endavant. Com et diu? Anna, et vull dir una cosa. Jo no li demanis, Andy, no li demanis per casar-se amb tu, perquè ja estàs casat. Jo ja estic casat. Em sembla que ell ho té clar. Jo no vull dir, Anna, que jo, a part de sortir en aquest programa que estic sortint avui, jo també he sortit amb una ràdio que es deia... Cadena Ser, de la Sílvia Coppolo. Sí. Vale? I pel sol fet d'haver dit que jo era fill de Trias Fargas i de Convergència, una noia em va trucar des del programa de la Cadena Ser, em va replicar, i quan jo li vaig explicar allò de la Lismi, perquè jo vaig explicar que el meu pare ho va fer, quan em vaig dir això de la Lismi, aquesta noia que em va replicar em va dir, Andy, aquests amics teus, digue'ls que a mi m'ho va dir, Andy, digue'ls als teus amics convergents que aquesta llei l'apliquin, com volent dir que els convergents són els meus amics. I a mi em va semblar una miqueta... Andy. Aquesta nit no estàs aquí ni perquè parlis de Convergència, ni perquè el teu pare es digui Trias, la teva mare... No, estàs aquí perquè et dius Andy, d'acord? I perquè per nosaltres creiem que fins i tot pot ser un dels nostres tertulians i col·laboradors en el dia d'avui. Endavant! Aquesta és la teva cadira... Saluda els companys, ve seient aquí, perquè jo segueixo amb més històries en aquest programa. S'imaginen que els retiressin el dret a vot, a la capacitat de gestionar la seva vida i fins i tot de casar-se? Això és el que li va passar a la Dolors. Dolors, molt bona nit i benvinguda, si ets tan amable d'acompanyar-me. Dolors, quan jo... És que és molt fort, això, perquè jo ho deia, no?, ho deia, i potser vostès es pensen, però sí, és real, quan et treuen el dret a votar. És real o no? Sí, tan real. Podries explicar-ho? Pots posar-te més que aquí, una mica més cap aquí? Gràcies. Digues. Doncs això va començar el 2004 i... Però què et va treure els teus drets bàsics? El meu dret a vot i el dret a matrimoni m'ho va treure un jutge. En un jutjat de família de Badalona. Però algú el va sol·licitar? Sí, després ho vam sol·licitar a través d'un advocat i... No, no, però qui va sol·licitar que et traguessin el vot? Aquest jutge. Qui va sol·licitar? Qui ho va fer, no? Sí, qui ho va fer? Algú li va dir al jutge. Sí, a la meva família volia incapacitar-me, llavors la sentència va fer que això em traigués el dret a vot. És a dir, la teva família va voler incapacitar-te per algun motiu, d'acord? I va, doncs, un jutge ho va posar en pràctica. Exacte. Com ho recuperes, aquest dret? El vaig recuperar el desembre del 2015. I com? Doncs estic assistint a una federació, que es diu la Federació de Persones amb Discapacitat Intel·lectual de Catalunya, el DINCAT, i també estic en una entitat que es diu Espanin, que és una entitat tutelar de Badalona, i l'abogat d'Espanin, el Jordi Grinyó, em va ajudar a recuperar el dret a vot. O sigui, entenc, no?, que a la Dolors, la seva pròpia família,
a través d'un jutge, van treure la gestió, fins i tot de gestionar els diners, del dret a vot, no? de ser tu, no? Tu, doncs, llavors vas lluitar per recuperar aquests drets. Els vas recuperar. Sí. I ara et sents... Exactament. Jo, una ciutadana de ple dret, abans et senties apartada d'aquesta societat? Sí, em sentia anul·lada. No tenia dret a expressar-me el que jo pensava. Em sentia frustrada. Em sentia malament, perquè deia, dic, si jo sempre he votat abans del 2004, sempre, des que era major d'edat, perquè durant 10 anys no he pogut votar. Quin motiu hi ha? Quin motiu hi ha que jo no pugui votar? No tinc motiu. Dolors, jo no sé si és veritat això que he llegit, que m'han passat les meves companyes, perquè és que ho he llegit i he pensat que per recuperar el vot vas tenir que fer un examen. Podries explicar-me aquest examen? Sí. Què et van preguntar? Un examen? És que no acabo d'entendre. Sí, em va visitar un metge forense en el jutjat de Badalona i em va preguntar que quins partits governaven aquí a Espanya, quina filosofia seguia cada partit, quin partit governa aquí a Catalunya, qui és el president de Catalunya, qui és el president d'Espanya, etcètera, etcètera. Mirin que ho estem... ho estem aquí tranquil·lament parlant aquesta nit, el dret al vot. Hi ha testimonis que també han viscut experiències complicades en relació al dret de vot. I ho tenim aquí a la grada, i vaig cap allà, perquè el Miquel, que està allà... Miquel, bona nit. Ara vinc cap allà, eh? Sí, sí. Miquel ve del Maresme. Un aplaudiment pel Miquel, si vols acompanyar-me aquí, Miquel. Mira cap allà, sisplau. Sí. Miquel, bona nit. La Dolors m'explica que doncs, no podia votar i ella va lluitar per votar. Fins i tot li van fer un examen. Sí. I al Miquel què li va passar? Doncs mateix, del taller vaig anar... vaig veure on... Bueno, estava a punt de casar-me com una colombiana. Després el CEO del Maresme em va fotre una denúncia perquè no casés aquesta noia. Després em van fer de drets de votar. Un moment. Ja tenien problemes amb el casament de la colombiana. Sí. Però qui no volia que et casessis amb la colombiana? A la Fundació Maresme. Per algun motiu? Sí, un motiu. Perquè pensa que jo et donava calés i que em robaves calés. Ja. M'entens? Bé, una vegada han superat això, d'acord? Sí, després vaig anar a... entre tot, la noia, que la meva tutora, que es deia Sofia, sí, doncs em va ajudar d'anar a votació i tot. O sigui, Miquel, vostè volia votar i li van ajudar a la seva fundació, sí, no? Sí, Som Fundació. Som Fundació, sí. Efectivament. Aprofito per enviar una salutació molt gran al seu director, Josep Treserras, que vam conviure junts al convent perquè ell havia estat frare. Va deixar la vida de comunitat, el Josep Treserras, però no va deixar el missatge de Sant Francesc amb aquesta tasca que fas. Josep, t'enviem aquest aplaudiment per tu, Treserras. Tinc raó, no? Sí, tens raó. Miquel, va recuperar el dret al vot? Sí. Molt bé. Sí. I va poder anar a votar? Ha votat? Sí. Vaig anar al jutjat amb en Antonio, el meu advocat de Som Fundació, i al final ja vaig començar a votar. Però primer vaig estar com ella... Que un jo, examen? Un examen de... com es diu ara, de doctora Florence. Com ella, que ho vaig comentar amb ella, que vam sortir junt a la Pilar, al DICAT. Miquel, alguna pregunta d'aquest examen? Se'n recorda vostè que li van preguntar? Doncs que
No me'n recordo. No se'n recorda, per algun partit polític, a la millor, sí, no? Sí, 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 sí. Vaig conèixer... Bueno, jo vaig començar als 18 anys d'Esquerra Republicana a votar. Però després ja he començat de dir que era al revés de l'altre... Però a vostè és que li agrada la política? Sí, m'agrada molt la política. Molt. Però ja sap que està bastant complicada, eh? Jo el sé, però m'agrada molt. Sí, vostè és un home valent, eh? Sí, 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 sí. I com es va sentir la primera vegada que va votar? Jo molt feliç, molt feliç, molt feliç. Però molt feliç. Vaig dir, el primer vot va ser el CEO del Maremma de Mataró. Després va ser el dels polítics de les cadres de tota Espanya. I el tercer va ser el dia 1 d'octubre. M'entens? Sí, sí. I estic molt feliç que he tornat una altra vegada a votar. Doncs escolti, si vostè és feliç, nosaltres també. Moltes gràcies, Miquel. Volíem apropar-nos a aquestes realitats, no? Que són realitats que també... sí, sí, ho sé que em diuen durant aquests dies tots vostès, m'estan dient quan em troben al carrer, que aquí parlem de temes que ningú parla a la televisió. Sí, però són els nostres temes, no? O sigui que jo els vull agrair, a més, el nom de tot aquest equip, perquè la setmana passada fins i tot van ser la segona opció a Catalunya. Jo sempre dic que els divendres a les televisions de Catalunya és la nit dels Fuentes, el Fuentes Antena 3 i el Fuentes aquí, amb tot l'equip. Gràcies, moltes gràcies. A veure, Dolors, què tinc aquí? Què és això d'aquí? Són dibuixos meus, fets per mi. O sigui que és un artista, no? Sí. Flueix la mà sobre el mar. I per què li agrada dibuixar? Què vol transmetre amb aquests dibuixos? Sempre m'ha agradat dibuixar. Jo vaig néixer prematura, amb 6 mesos, i no se'm va acabar de crear el nervi auditiu i m'expressava dibuixant, fins ara. Gràcies a això, doncs, m'he pogut comunicar amb la família. I també, bueno, he anat estudiant il·lustració en una escola d'arts i oficis i vull expressar que les injustícies del món, ara fa poc vaig fer una exposició sobre refugiats, per exemple, aquest quadre és una temàtica de refugiats, i tot el que jo sento, el que jo crec que em pot anar bé, per estar bé emocionalment, doncs ho expreso. Aquesta és una nota molt positiva a la seva vida, però no tot és positiu a la seva vida, ni a la nostra. Vull dir, tots nosaltres tenim coses positives i coses negatives. Quan jo pronuncio aquesta paraula, assetjament sexual, què li diu a vostè? No sé, que és injust, vaja, injustícia. Per què una altra persona s'ha d'apropiar del teu cos? O sigui, del teu cos, no de l'altra persona. O sigui, ha arribat un moment que no hi ha respecte. Si vol contestar, contesta, i si no, no, jo no vull obligar ningú a contestar res que no vulgui. Vostè ha patit algun assetjament sexual? Sí, m'han fet algun tocament. Ho ha denunciat? No, per por. Per què no? Per por, perquè no em creurien, no em creuen. Va parlar amb la seva família? Sí. No la van creure, la seva família? No. O sigui que vostè va patir per vostè mateixa? Sí. Per por? Sí. Aquesta por l'ha superada? Sí. Què recomanaria a la gent que viu situacions com aquesta? Que ho digui, que ho parli, que ho tracti, que ho denunciï, que no tinguem por. Miri,
Presó pels quatre presumptes agressors sexuals d'una dona amb discapacitat a Madrid. Són homes d'edats compreses entre els 18 i 30 anys. Tres són de nacionalitat espanyola i el quart marroquí. Aquesta setmana, una notícia d'aquesta setmana. Què li sembla? Cal denunciar, no? I tant. Totes les dones del món, tinguin discapacitat o no, amb tot el respecte. Ho diu la Dolors, totes les dones del món, ho diu ella, la Dolors, aquesta nit aquí a Televisió Espanyola. I què és això d'un projecte pioner amb els Mossos d'Esquadra? Pues ara estan fent un taller, van estudiar de fer un taller per centres amb persones amb discapacitat i estan intentant per prevenir el que són els abusos sexuals, per poder reconèixer què és el que et fan a tu perquè ens puguem defensar. Vale. Vull que li facis una pregunta, Andy. A veure, quina pregunta li faries tu a la Dolors? Què li preguntaries? És que sobre aquest tema em fa una mica difícil preguntar. Perquè penso que tot el que és assetjament sexual no deixa de ser un tema personal de cadascú i en aquest sentit no tinc res a dir-li. Andy diu que és un tema complicat. Senyor advocat, Andrés Lavella, senyor Andrés Lavella. Aquí, en tota aquesta estona, els haig de felicitar perquè han aconseguit posar damunt de la taula molts dels punts estrella dels drets de les persones amb discapacitat. I aquest és un molt delicat i que s'ha de tractar amb extraordinària delicadesa, perquè afecta molt el lliure desenvolupament de la personalitat, el tema de les agressions sexuals. El marc legal que tenim ara dels abusos sexuals està contemplat amb una modificació que es va fer del Codi Penal el 2010. L'any 2015 es va fer una altra modificació per endurir les penes en relació als menors. Van incrementar l'edat, de 13 va passar a 16 anys i van endurir les penes. Però aquesta modificació no es va fer respecte a les persones que tenen una discapacitat. Jo crec que això va ser una mancança molt important d'aquesta modificació i jo crec que hem de reivindicar amb total fermesa que els menors i les persones amb discapacitat han de tenir la mateixa protecció. Fins al punt que els abusos sexuals que ha patit una persona amb discapacitat pot ser castigat amb una pena de multa. Quan els abusos que pateix un menor, fruit d'aquesta modificació, estan castigats amb pena de presó. I, per tant, això és inacceptable. Inacceptable, es diu el nostre advocat Roger Montañola. No, és que em sorprèn molt que pugui ser real el que acabes de comentar, que evidentment ho és, sense posar-ho en dubte. Em sembla una autèntica aberració. És a dir, davant d'aquest tema i davant de molts altres que, bueno, he intentat no interrompre, però les persones amb diversitat funcional s'ha qüestionat, en el seu cas, fins i tot la capacitat de treure-li el dret a vot, no? Clar, primer de tot, i ho parlàvem abans, no? La Convenció de Drets de les Persones Discapacitades de la ONU parla del dret a participació, i és ple. És a dir, només faltaria que aquestes persones no poguessin votar. I, a més, qui posa en dubte que tinguin algunes de les capacitats o coneixements suficients per realitzar aquest tipus d'examen, doncs em sembla que això ens ho podríem aplicar al conjunt de la ciutadania en general, no? Per tant, com he dit abans, com s'ha demostrat ara, però a veure, els que d'alguna manera doncs interactuem en la nostra vida amb persones, vull fer servir la paraula que has dit tu, Andy, diversitat funcional, em sembla la més adequada, vull dir, dones compte que sí, que tenen una particularitat, igual repeteixo que tanta d'altra gent en té d'altres, no? I que una societat precisament avançada és la que no discerneix ni tampoc ha de ser excessivament paternalista, perquè, reitero, vull dir, no crec que davant de dues persones com les que tenim avui ara amb nosaltres calgui ser gaire paternalista, són perfectament iguals, ni millors ni pitjors que la resta dels ciutadans. Ara, després parlem, perquè ara ja he d'acomiadar a la Dolors. D'aquí pots parlar sempre que vulguis. Moltíssimes gràcies i aquest aplaudiment és per tu. Gràcies. Moltes gràcies.
Jaume Borja, crec que ens vols avançar més continguts del programa. Endavant, Jaume. Moltes gràcies, Carlos. Doncs, efectivament, així és. Però si em permets aquesta connexió, el que farem serà desconnectar-la perquè no es veja a plató. Ara mateix no ens estan veient des de plató. És molt important que siga així perquè abans presentàvem el Joan Sorribes, que és un convidat que avui ens acompanya des de Lleida. Ell somiava, un dels seus somnis eterns era ser actor i finalment s'hi va convertir. És tot un actor destacat a casa nostra, al nostre país. I ara somia amb ser tertulià esportiu a la televisió. Clar, si parlem d'esports, de televisió, de periodisme i fins i tot de Barça, tenim tota una institució a la casa que avui ens acompanya, és l'Albert Lesan. Endavant, Albert, què tal, com estàs? Com estàs? Molt bona nit. Bona nit. Escolta'm, avui és divendres, habitualment la graella de Televisió Espanyola a la 2 ho reserva el dilluns a la tarda. Correcte. I per tant estem fent treballar un dia que no et toca. Jo estic encantat aquí d'estar amb vosaltres, d'estar amb el Carlos Fuentes i de portar aquest sobre. Què porten aquest sobre al presentador del Rondo? Jo només us dic que en aquest sobre hi ha una sorpresa que agradarà molt a un convidat. No puc dir res més. No em pots explicar quina és la sorpresa? No et puc explicar res més. Però agradarà molt. Sempre, és que sempre em passa el mateix, que ningú em vol explicar res a mi. D'acord, doncs, Albert, gràcies. A vosaltres. I escolta'm, si pots marxar, si us plau, t'ho demano, per favor, perquè així podem tornar cap a plató, ja podem recuperar la senyal i que ens vegi tothom, perquè hem explicat coses molt interessants, però que descobrirem en uns minuts, Carlos, de la teva mà. Fins ara. Moltíssimes gràcies, amic Jaume. Aquesta història és molt bonica, aquesta història que tindrem. Moltes gràcies per explicar aquesta història. Joan, bona nit. Vaig a presentar-te, Joan. El nostre proper convidat ja sap què és posar-se davant de les càmeres. És actor i el tinc aquí. Molts de vostès se'l reconeixeran. Joan Sorribes, actor. Ei, Joan, estàs a televisió, Televisió Espanyola. Sí. Estàs content? Estic molt content, sí. Què et fa feliç a tu? A veure, explica'm. Mira, a mi me fa feliç el ser com soc i també me fa feliç de viure en un país, com tu bé has dit al principi, que s'ha de respectar l'opinió i la veu de tothom. Bona filosofia, Joan. Tu vas començar a l'escola, per tu un hobby, la interpretació, no? Mira, jo vaig començar a l'Aula Municipal de Teatre de Lleida. I com que vaig fer teatre, vaig fer obres de teatre com el fantasma de l'òpera i com moltes obres, va haver un dia que es va donar-me l'oportunitat de presentar-me en un càsting per una pel·lícula que es diu Herois. I m'he sentit molt feliç, jo. M'he sentit molt feliç. Vas participar al càsting? Vaig participar al càsting, sí. Et van triar llavors o no? Bé, tenia que passar unes diverses proves a Barcelona, però després de diverses proves ja vaig anar i vam dir, ets escollit. Però bueno, has estat a Polseres Vermelles, per exemple, no? Sí, vaig participar a la sèrie Polseres Vermelles, que ha tingut molt èxit. Sí. I per mi vaig ser molt feliç de sortir amb aquella sèrie perquè, clar, caldria donar l'oportunitat a les persones amb discapacitat l'oportunitat de sortir davant d'una càmera i explicar el que volem, el que pensem nosaltres. Doncs a veure si m'ajudes a mi, perquè mira, jo soc un desastre, o sigui, tinc molt poca memòria. Sort que tinc aquí a la directora, aquí, i també tinc aquí unes pantalles que me van ajudant, i el nostre realitzador, el Jordi, que també m'ajuda, saps? Soc un desastre. Com t'ho fas tu per memoritzar? Quin mètode fas servir? Bé, jo, la meva va ser estudiar i dedicació al guió. O sigui, tu t'estudies el guió? M'estudio el guió i dedicació. Però jo m'estudio, per exemple, jo m'estudio els dijous, al vespre, quan m'arriba. O sigui, jo el dijous estudio una mica, saps? I me faig uns petits apunts del guió, veus? Perquè així ho tinc aquí i més millor. I tu t'ho aprens aviat, el guió? Home, aviat no, perquè és molt difícil que et surti a la primera.
però de tornar i tornar, dedicació i esforç, pues, ho vaig aconseguir. Ei, aquells que esteu veient el programa, eh? Dedicació i esforç, ho diu el Joan, és veritat, eh? Per aconseguir al final allò que vols, necessites esforç, constància, com el Joan ens està explicant aquesta nit. I a la vida real què fas? Bueno, a la vida real jo ara estic treballant amb un club esportiu, amb un club de natació de Lleida, i allà estic treballant a la recepció i em sento bé, em sento bé. T'agrada l'esport, no? M'agrada l'esport. Quants anys tens? Jo ara tinc 23 anys. I amb 23 anys, a veure, què fa un noi de 23 anys? Surs als amics, a on surs? A veure. Jo amb els amics, amb els amics de Lleida i segurament d'aquí, nosaltres quedem, anem a la vorera, anem al cine, anem... A la Castanyada? Heu fet alguna cosa per la Castanyada? Bueno, per la Castanyada sí. Van al meu poble, que és igual al Pecat, i des d'aquí un saludo al meu poble, al Pecat. I també, pues, al meu poble, abans fèiem una casa, que era la Casa del Terror. Ah, sí? Ja. I com que... I participaves? No, jo no, però molts companys meus han anat i em diuen que està molt... Sí. Que sent un... Els meus alumnes també han fet... Bueno, els alumnes, en aquest cas l'AMPA, de la meva escola, els franciscans de Savall, han fet un túnel del terror terrible, terrible. I escolta'm un moment, tu et trobes que no et deixen entrar a alguns llocs? Bueno, nosaltres a Lleida, a la ciutat de Lleida, fa un temps vam patir una discriminació, que és que ens van vetar l'entrada en un bar. Nosaltres volíem entrar al bar i passar-nos bé. I malauradament, ells diuen error empresarial, jo diria error de tots, perquè es van vetar l'entrada en un bar. I es van posar. I van dir que era una festa privada i que era... I el demanar el full de reclamació, ens van posar moltes excuses, i va venir els Mossos d'Esquadra a mediar. I nosaltres vam presentar una denúncia a la Fiscalia de Lleida i a Consum. I des d'aquí, clar, des del judici, quan s'ha fet judici, el que van aconseguir, que és inhabilitar a l'amo, a l'empresari d'aquell bar, 6 mesos. És l'única gran victòria que van aconseguir jo i els meus amics de Lleida de fer notar els nostres drets i els nostres deures. Una victòria pels teus amics i per tu. I per mi. És una gran victòria. I que sí. De quin equip ets tu? De futbol? De quin equip ets? Bueno, jo soc del Barça. Ja. Soc molt del Barça, molt. Del Lleida no. No, del Barça. Jo soc, és que jo de Lleida no soc, però soc del Barça, eh? Vale, molt bé. Tu t'agrada el Barça. I t'agraden els programes esportius, no? M'imagino. I, no sé, t'agrada la tele, no? Sí, m'agrada la tele, però sobretot les tertúlies esportives. Ah, o sigui, a tu t'agraden les tertúlies esportives. Sí. A tu t'agradaria anar a alguna tertúlia esportiva, no? Home... De comentarista esportiu. Sí, perquè jo... Però també s'ha d'opinar del Madrid, per exemple, i de l'Espanyol. Bueno, no sé, però el Madrid mantenir un travestall amb el Lopetegui. Ai...
Ai, Joan, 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 mira, l'equip del programa, que aquí hi ha un equip potent, potent, eh? com el Barça i també com el Madrid aquest any, perquè està una mica malament, perquè clar, no té el Cristiano Ronaldo, no? Però ara ja veuràs que es millorarà. Vine, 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 Joan, vine aquí amb mi. Anem a aquí. Joan, ets un tio, saps? D'aquells que ets petit, però gran a la vegada, eh? Això és increïble perquè la sorpresa que et volem donar aquesta nit és que aquesta casa, Televisió Espanyola, té un programa esportiu que es diu El Rondo. I el... El Rondo, un programa que es fa els dilluns a la 2 de Televisió Espanyola i que presenta Albert Lesant. Bona nit. Bona nit, Carlos. Bona nit, Albert. Bona nit, Joan. Aquí, aquí, al meu costat. Aquí, aquí, aquí. És un crac, aquest tio. Ei, bona nit. Primer, felicitar-te pel Rondo. Gràcies. Dilluns. Nou horari, nou horari, ara és a les... Esbós de les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda. Escolta, que tinc aquí el Joan, que li agrada molt ser comentarista. És que ell és un gran comentarista. I, a més, el meu cosí Dani Marín va ser capità del Lleida. És a dir, que tenim coses en comú, eh? Aquí hi ha un sobre. Jo només dic que aquí hi ha un sobre que, si vols que l'obri, igual t'agrada el que hi ha dins. Té un sobre aquí, Joan. Tu creus que aquí hi haurà diners? Home, no? Espero que no. Espero que... Pot ser que hi hagi aquí el carnet per entrar al Santiago Bernabéu? Ui! Jo crec que t'agradarà. Vols que l'obrim junts? Sí? Mira. De moment només et dic una cosa, eh? Aquí hi ha una targeteta del Rondo, val? Una targeteta del Rondo. I si el senyor presentador m'autoritza... Clar, a veure... Ho llegim junts, diu. Estimat Joan Sorribas, pots dir-ho tu? Tenim el plaer de... Tenim el plaer de convocar-te a la ronda que tindrà lloc el proper dilluns 5 de novembre a les 6 a la 2 de Televisió Espanyola. És a dir, el proper dilluns. Ara... Una abraçada, Joan. Joan, m'has de dir si acceptes, eh? Això no ho sé, perquè una persona... Com a tertulià aniràs, eh? Sí, sí. Veus com els somnis és... Sí, sí. Aquí has complert un altre somni i ho ha portat l'amic, perquè és amic nostre, l'Albert Lesant. O sigui que el dilluns jo et veuré des del convent dels franciscans, eh? Hosti! És increïble. Albert, Joan, us veurem... proper dilluns, recordin, a la 2 de Televisió Espanyola, a les 6, al voltant de les 6 de la tarda, l'Albert Lesant, tot l'equip, i aquest dilluns en Joan, parlant de la Lliga. Hi ha Lliga? Sí, i tant, i tant, i tant. Sí? Amb qui juga el Barça? El Barça té... Espera't, ara m'has enganxat. Juga demà, ara m'has enganxat. Sí, juga demà. A veure, a veure. Contra el Rayo Vallecano, contra el Rayo Vallecano. Amb qui juga? Lo que hi té. El Rayo Vallecano. Veus com el necessito? El Rayo Vallecano. Contra el Rayo. Albert, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, de veritat. I gràcies a tu, eh? Gràcies. El dilluns t'espero. Marxo? Sí, gràcies. Gràcies. T'estàs passant aquesta nit, eh? T'estàs passant. Ja d'aquí res, a lo millor presentes aquest programa. Mai se sap. Mai se sap, mai se sap. A veure, Montañola, què passa? No, perquè... Joan no ho sap, bueno, suposo que ho sap, perquè molta gent li haurà dit, però ell va formar part del repertori d'una meravellosa pel·lícula que es diu Herois, que per mi és del millor que s'ha fet els últims anys, i que la veritat és que quan ho he vist aquí i t'he recordat el paper que va fer, doncs és una pel·lícula que em va emocionar molt i em va agradar. Per tant, res, simplement agrair-te els bons moments que ens vas fer passar amb aquesta pel·lícula. Moltíssimes gràcies, Joan. Gràcies. Et veiem, vale? T'acompanyo aquí a la grada. Et veuré el proper dilluns, d'acord? Fes-ho bé. I com tu molt bé has dit, tu t'ho prepares aquest cap de setmana, segueixes els partits i el dilluns amb l'amic Albert Lesant al Rondo. La vida està plena d'històries com aquesta. Andy, història, tu t'agrada el futbol? M'encanta. De quin equip ets tu? Soc soci del Barça. Vostè? M'agrada el futbol, també. Però de quin equip? Jo simpatitzo amb el Barça. Amb el Barça.
Anna? A mi passa palabra, jo el futbol no el puc resistir, ho sento, no l'aguanto. Ai, perdó, perdó. Sóc extraparlamentària, futbolística. Jo sóc extremadament culer i tota la moderació que intento aplicar a la meva vida professional i política no l'aplico al Barça. Tant no em convideu mai a parlar del Barça perquè no seré gaire objectiu. Andy, abans parlava... Bueno, jo sóc del Sabadell, ja que no m'he preguntat ningú. Hombre, Sabadell, sóc del Sabadell. Sabadell, sempre Sabadell. Home. És que això és el que tenen els col·legis, no concebeixen que ningú habiti bueno, un altre planeta. Escolta, que la tertúlia és al Rondo, aquí no, de futbol, que no us agrada el futbol, Anna Grau, però ja vas. Andy, com va reaccionar la teva família quan et vas independitzar? La meva mare, des d'un principi, era bastant reticent, però a través de la meva germana, la Cati, la Cati Tria, que és la directora general de la Fundació, a través d'una persona que coneixem, que és Roger Clay, que formava part d'un programa d'aquest de la vida independent, el Me'n vaig a casa, però dels Estats Units, va venir aquí. Recordo que... Te va ajudar, no? Recordo que les primeres reunions de cercle que vàrem fer va ser a Santa Cristina d'Aro. Jo vaig anar amb la meva germana, amb aquesta persona... Doncs ara veuràs, mira, Andy, ara veuràs, perquè veuràs quina història que té relació una mica amb això que m'estàs explicant, quan una persona s'independitza. Ja veuràs, atén a aquesta escena, perquè... Hem visitat el pis d'un grup d'amigues que comparteixen pis. Volien comprovar si el seu dia a dia era massa diferent al de qualsevol persona de nosaltres. Bon dia. Vist amb la Lluïsa i amb l'Èrica. Estic molt contenta amb ella. M'ajuda molt, com en tres germanes. Volia viure en un pis normal amb dues persones. I mira, el meu somni ja m'ha realitzat. Hola, Montse, bon dia. Què tal? Bé. Tu passa? Sí. Jo vinc a casa, elles m'estan esperant, llavors pues, jo les ajudo, per exemple, a planificar el que serien els menús. Elles decideixen què és el que volen dinar o què els hi ve de gust i els hi ajudo a plasmar això. Llavors després elaborem una llista de la compra, llavors això els hi ajuda a ubicar-se i a programar-se també què és el que han de cuinar cada dia. Sempre estem una mica, no, a l'espera de que puguin necessitar alguna cosa o que tinguin alguna consulta o alguna pregunta i nosaltres, de la millor manera que puguem, doncs donar resposta i mai prenent cap tipus de decisions per elles, no? Hem vingut perquè tenim un fill que necessita estar tutelat el dia de demà. Nosaltres som ja grans i bé, doncs ara que tenim el nostre raonament encara en el seu lloc, hem pensat doncs, que això doncs, és imperiós de fer-ho, no? Perquè el nostre noi estigui, doncs, el dia de demà que faltem nosaltres, estigui ben cuidat. Jo crec que totes les mares tenim aquest neguit, però clar, el neguit nostre és el que no el veiem capaç de sortir endavant. I aquest neguit ens el portarem a la tomba, evidentment. La societat no té assumit el que les persones amb discapacitat són ciutadans com qualsevol altre. Si a una persona tu li dones els suports que necessita, la persona pot anar fent la vida el més normal possible. A mesura que es van integrant, es van tornant transparents per la societat perquè llavors no es veu la discapacitat. Somos humanos y podemos hacer todo. Además, tenemos derecho de todo. Yo me tengo muy feliz aquí. Yo antes no era tan feliz. Ahora sí estoy muy feliz. Moltíssimes gràcies a totes les fundacions, associacions, Som Fundació, per tota la tasca que fan. Sens dubte, l'èxit de molts d'aquests casos són fruit de l'esforç de les institucions i d'un munt, com deia, de fundacions. Gràcies de veritat per la seva feina. Bona nit, Joaquina. Bona nit, Carlos. Joaquina, ja agafo jo el micro, no et preocupis.
M'han dit que està una mica nerviosa. Sí. Però vull que estigui com a casa seva. Val. D'acord? D'acord. Bé. A vegades dic, vol que estigui com a casa seva, i a vegades a la casa d'algunes persones és tan pitjor que aquí. Però bueno, no serà el seu cas, no? No. Val, perfecte. Anem per parts. Anem a pans, que diria la Sònia Papell. Vostè vivia amb qui? Vivia, pues, con un chico. Muy amable. Me recogió de la calle. Pero vamos, un momento. Antes de ir a la calle, usted vivía amb els seus pares, no? Sí, amb els pares. Vale, perfecte. O sigui, vivia amb els seus pares, amb el seu fill. Sí. No, vostè té un fill, d'acord? I un dia es troba al carrer, com m'acaba de dir en aquest moment. Per què? Pues mira, per no pagar el pis. Per no pagar, la meva tieta se'l va vendre. I nos va donar 900 euros. I va anar al carrer. Quant temps va estar al carrer? 2 anys. 2 anys al carrer? I el seu fill? També. Amb mi. Però com ho feia? Pues mira, durmiendo en los parques, yendo a los comedores sociales a comer, viviendo de la calle. Había gente que le daban a mi hijo dinero. Cenábamos como podíamos por ahí. Hacíamos todo lo que podíamos. Hasta que un chico de la iglesia nos recogió, que se llama Juan. ¿Chico de una iglesia? Sí. ¿De qué iglesia? De una iglesia que no sé cómo se llama ahora. ¿De Barcelona? Sí. Uh-huh. Nos recogió, nos llevó a su casa, nos atendió hasta que nos tuteló. Se llevaron a mi hijo en una residencia, que mi hijo tiene ataques epilépticos, no se encuentra muy bien. Però mire, vostè ho ha explicat aquí amb tota la tranquil·litat del món, dient-nos que va estar 2 anys i mig al carrer, amb el seu fill. Això és una experiència realment molt injusta, molt injusta. Durant aquests 2 anys llargs, ningú s'apropava a vostè, ningú li deia. Ningú. Per exemple, arribava a Nadal? Pues nada, lo pasábamos en la calle, la Navidad, los Reyes, todo en la calle. Todo lo pasaba en la calle, durmiendo por ahí, pasándolo. Lluvias, tormentas, todo. Però vostè, per exemple, té una discapacitat. Sí. I el seu fill? També. I ara m'ha dit que el seu fill està en una residència, no? Sí. Que l'estan cuidant. Qui el va portar allà? Pues lo van portar los tutors. Y lo único que sé... Y la fundación se ha portado muy bien conmigo, con mi hijo. Estamos muy agradecidos en todo. Y va a cambiar la vida, evidentemente. Y me cambió la vida porque me fui a vivir en un piso con una chica que se llama Amalia. Y estamos muy bien juntas. Lo pasamos muy bien. Hacemos todo juntas. Com les noies que han sortit del reportatge, no? Sí. Perquè a vegades podem caure en que... Ho explicàvem molt bé, no? El reportatge és com si estiguéssim allà per fer tot, no? Mm. I vostès som igual que nosaltres, vull dir que tenen la mateixa oportunitat de fer una vida... Normal. Normal. Vostè té algun desig? És feliç? Jo soy muy feliz, como estoy ahora. Antes no, pero ahora sí. Y me encuentro muy feliz. ¿Li demana alguna cosa més a la vida? Pues no, no sé qué pedirle. Perquè ara, diguem que ja té allò que volia, que és l'escalfor de la gent, no? Sí. I els seus pares? Estan morts. Ja m'ho imaginava, perquè quan m'ha dit que no... Clar, en un moment de la història desapareixen, no? Perquè si no, no entenia que vostè estigués al carrer tenint els seus pares, perquè segurament estaria amb ells. La meva mare ha fet 7 mesos. El reciente. Però va haver un moment que ells, per exemple, la veien a vostè al carrer? No. Perquè això deus... La meva mare estuvo en una residència, també. En silla de ruedas. Lo pasé muy mal. Per vostè no ha estat una vida fàcil? No. Difícil. Però és curiós perquè, no sé, algú estaria com... enfadat amb la vida, no? Estaria... Però vostè m'està explicant tot això amb una cara d'alegria, no? D'alguna manera, com dient, mira, m'ha tocat... Perquè l'he passat bé com la meva mare, hasta que va morir. L'he passat molt bé.
No li demana res absolutament a la vida. No. Sap que a lo millor també hi ha gent en aquest moment al carrer, no? Sí que n'hi ha, sí. Les he vist. I quan vostè passa per davant d'un d'ells... Me recorda. Me recorda quan dormia a la calle, com passo. Y me los encuentro cada día, que voy a pasear y me los encuentro, que duermen en la calle, están en los parques sentados. Me los encuentro. ¿Qué faría usted por ellos? Pues ayudarles. Buscarles un puesto. Doncs Joaquina, per la seva ajuda, per la seva solidaritat, per la seva vida, li animo a continuar vivint. Gràcies. Amb els seus amics, els seus amics. No sé què en penseu d'aquest programa. M'agradaria que em diguéssiu alguna cosa, sisplau. Què en penseu? Que fas molt bé. No, que fas molt bé perquè... És que Montañola, a veure, ja vindràs més, no et preocupis. La televisió tradicionalment és molt, diguem-ne, curtterminista, es centra molt en els temes d'avui, en els conflictes que veiem en els estaments públics i que, a més, es reprodueixen a cada instant, però la vida va molt més enllà del que és la televisió i moltes vegades aquesta distància fa que precisament doncs, hi hagin realitats que la gent, per les raons que siguin, doncs, o les viuen però no les poden compartir o directament no les veuen. No? Per tant, està molt bé que ho facis i cal felicitar l'equip del programa per haver fet això. Aquest aplaudiment per l'equip del programa. Continuem. Vinga. Anem per feina, que tenim la gran sort que ens deixen fer d'aquest programa a la U de Televisió Espanyola, perquè és veritat. O sigui, és una sort poder fer aquest programa, com diu el Roger Montañola. La pròxima convidada és una dona molt activa i treballadora. I si per aconseguir el que vol cal anar a tocar la porta de l'alcaldessa Ada Colau, cap problema. Estic parlant de tu, Montse. Bona nit i benvinguda. Molt bé. O sigui, que tu truques a la porta de l'Ada Colau, de l'alcaldessa. Ara m'ho expliques, eh? Bueno, no era exactament així, però una de les reunions que vaig fer va venir l'alcaldessa de Barcelona. Ara m'ho expliques. Ai, a mi m'interessa això de l'alcaldessa, saps? Perquè jo he parlat alguna vegada amb ella, saps? Aquí. Posa't aquí. Sí, perquè és que si no el Jordi, que és el nostre realitzador, després no t'agafa bé i vull que t'agafin bé perquè arribis a casa bé. A veure, explica'm això de l'Ada Colau. Va venir amb una reunió. Sí, bueno, jo em vaig presentar en unes eleccions per primer cop a Barcelona al Consell Rector de les Persones amb Discapacitat Intel·lectual el 2 de juliol del 2016, ja fa 2 anys, i cada representant, sí. Vale? La discapacitat auditiva, discapacitat al sex, amb caire de rodes. I vau exposar els vostres problemes, les vostres... Quines són les teves passions? Quines són les teves passions? Ai, passions. Aviam, passions a mi que m'agrada és ballar. Sí? Vaig a una discoteca els diumenges que només obren amb persones com nosaltres, que diu Luz de Gas. Ah, sí, sí. Vale? La coneixo. Luz de Gas actua Ramoncín el dia 10-11. Aprofito per... Ramoncín, ja t'he fet una propaganda. Luz de Gas, Ramoncín. És amic nostre, saps per això? Ah, vale. I també, com puc, sí? Anar a la piscina. Molt bé. Quin és el teu somni? A veure. El meu somni. A mi, el meu futur, m'agradaria casar-me i viure en parella. Tinc parella. Però ara tens parella, no? Sí, tinc parella, però en el futur m'agradaria casar-me amb ell i viure junts. Pregunta que t'he de fer jo, però res, sempre dic, amb llibertat. A tu t'agradaria casar-te per l'església o per el cinema? Ui, ai, no ho sé, ho dic per la meva parella. I si parles amb mi? No, perdó, però...
que, escolta, que jo faig un casament... Anna, jo faig uns casaments xulíssims, eh? Vaig casar l'Alejandro Sanz, per exemple, que també és un cantant. Clar, o sigui que... Bueno, he casat a molta més gent, eh? Molta més gent. Fins i tot el meu cunyat també el vaig casar. Escolta, tu quan arribi aquest moment, jo després te dono el telèfon, truques als franciscans, trobem una església bonica per un casament xulo, d'acord? De què treballes? Jo treballo en una empresa ordinària que és d'auxiliar d'administratiu en una empresa que diu Respira Energia, de companyia d'electricitat, i estic molt a gust treballant. I què fas allà? Què fas? Com a administrativa fas? Tasques d'administració? Sí, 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 sí. Fan factures, les cartes, la correspondència també. També faig sucs de taronja, tenim vitamines als companys, a mi també, i altres coses. I què et diu a tu el llibre de reclamacions? No sé. Tu no creus que ho has demanat alguna vegada? Que... sí, sí. I a mi em van... Bueno, discriminat, vale? I jo estava buscant en un pis aquí a Barcelona, però és difícil, vale? I un propietari, mira, el pis ja em va dir que dues persones amb discapacitat no podíem viure dues persones. I també en un hotel... Et molestaria molt això, no? M'imagino, no?, que et diguessin això. Sí. I en un hotel, què va passar en un hotel? I en un hotel de Vinaròs, allà també vam fer la reserva a la Fundació un mes abans, perquè era per Setmana Santa, sí. Vale? I arribar allà, en aquell hotel, van dir que no hi havia... Jo, que estava ple a aquell hotel, i no vam poder entrar a aquell hotel. O sigui, tu creus que us van mentir? Mentir, no perquè sé. Perquè si estava tot organitzat, no? Sí. Com és que arribeu allà sí. I us diuen que no hi ha... Sí, sí. No és estrany, no? Sí, i vam trucar i la mateixa agència de viatges va trobar un altre hotel al costat perquè pugui fer la Setmana Santa. No deixem passar de llarg aquesta història que no li he preguntat perquè sí. Andy, a veure, podríem, si us plau, apropar-nos a aquest tema. O sigui, hi ha llocs on es tanquen les portes per vosaltres? Sí. El que estava dient la Montse, confirmo que va ser una discriminació perquè, com bé ha dit la Montse molt bé, van tenir un mes abans la reserva, però pel sol fet de tenir la síndrome de Down, els del mateix hotel van dir que pel sol fet de tenir la síndrome de Down, pel sol fet de tenir la síndrome de Down, no els donaven l'entrada en aquell hotel. I amb el noi aquell que ha sortit abans, que parlava també del papa aquest de Lleida... Sí, el Joan. El Joan. Jo també ho vaig veure a les notícies, vale? I em faig una pregunta. Digues. Quan jo parlo de buscar les definicions de les paraules i saber què és el que volen dir, quan parlem de democràcia, ja sé que és un terme molt polític, vale? Però... No vull relacionar-ho amb el terme polític, sinó més encara a nosaltres, a les persones amb discapacitat que tenim la síndrome de Down. Em pregunto, si fa 40 anys que vivim en democràcia, com pot ser que persones amb síndrome de Down que tenien una reserva ja feta d'un mes abans arribin allà? I per motius per tenir la síndrome de Down els diguin, ho sento molt, no pot ser, perquè tens la síndrome de Down. A mi em fa molta vergonya viure en aquest país. Anna. Sí, Anna, gràcies. Justament, em sembla que acabes de... A veure, tu abans
Ens preguntaves què ens semblava aquest programa. Jo penso que això és un programa, un gran programa sobre la dignitat humana. Perquè, clar, això es podria enfocar totalment d'altra manera. Ai, què fem amb ells? A quina institució els fiquem? Que no surtin al carrer? Que estiguin... No, no, no. La qüestió és que, com tu molt bé has dit, una de les essències de la democràcia és garantir el ple desenvolupament dels ciutadans. O sigui, es tracta d'oferir que tothom pugui desenvolupar el seu potencial. Vosaltres ja feu la vostra part. De fet, tots els que esteu aquí, va, esteu fent... Esteu dando un baño, que es diu nosaltres. És la societat la que ha de fer la seva part. Exemple, tu plantejaves el tema delicat, que tu també has insistit que delicat, el tema dels abusos sexuals. Doncs jo proclamo aquí, els violadors són discapacitats sexuals. La discapacitat és d'ells. I no hem de tenir por de fer una llei que endureixi els atacs, perquè potser es pot confondre com paternalisme. I, clar, és que equiparem a una persona amb una capacitat mental diferent. No. El que fem és incrementar la gravetat del delicte i incrementar la protecció a ciutadans que moltes vegades posen molt més... Perquè una persona com tu, Andy, la teva aportació a la societat, hi ha molta gent amb el doble d'avantatges que tu, cada una de la meitat, per no parlar d'ella, per no parlar... Llavors, hem d'estar a l'alçada d'aquesta entrega vostra. I a mi em sembla, doncs, que, ja dic, els discapacitats no són ells, som nosaltres si no estem a l'alçada de les expectatives. I ja posa el vol. I de mi. Espera, Andy, que vaig... Ara després dono la paraula perquè tinc aquí una llista que m'ha posat el nostre realitzador Jordi. Lista de sueños. Publicar mi libro, grabar mis canciones, tener mi propia marca, hacer eventos y proyectos, conocer a gente para que me ayude, que me entrevisten en medios de comunicación... Hi ha algú aquí, sisplau, que tingui aquests desitjos? Jo. Judit, bona nit i benvinguda. Vine amb mi, vine amb mi. Aquesta és una llista de desitjos que has fet tu. Sí. Molt bé. Judit, seu aquí. Ei, de moment, mira, aquest ja està, eh? Que m'entrevisten en medios de comunicació. Per tant, un ja el tens, que és aquest moment, eh? Aquesta nit a Televisió Espanyola. Tens molts desitjos, no? Sí. I de tots aquests, quin triaries tu? A veure, un, digue'm-ho. Publicar el meu llibre. El? El meu llibre. El teu llibre. I de què tracta el llibre? A veure. El meu llibre, doncs, tracta de la meva enfermedad, que jo tinc el síndrome de Williams, que és poc coneguda. Es tracta d'un problema a l'ADN, que es diu cromosoma 7, i, bueno, porto lluitant molt. Espera, explícame-lo, perquè jo ho desconeixo i vull que ho expliquis, sisplau. Pues és una enfermedad que és un error a l'ADN i llavors dificulta el cos, a la motricitat, a l'hora d'orientació, a l'hora de també crisis sentimentals, tens ansietat, tens moltes coses que no pots controlar. El cos és el... Jo el dic com el que controla més que tu, o sigui, ell pot més que tu. Dius que és desconeguda, no? Sí. Però no, jo no, per mi no és desconegut la teva activitat que fas com a YouTube. Sí? Sí. Què fas? A veure, explica'm. Doncs jo faig vídeos, els publico perquè vull donar consciència de la meva malaltia i vaig entrar en aquest món precisament per una noia amb Down, que és Via Paola, que és youtuber. I quan me vaig veure aquella noia, vaig dir, per què jo no? Per què jo no? O sigui... I què publiques? Què publiques? Publico blogs, publico coses sobre mi, publico coses sobre el síndrome també. I m'agrada molt, perquè em sento lliure. No tinc cap... I he vist que també sobre gent famosa i coneguda, no? Els teus preferits. Sí, també parlo d'ells, perquè... Bueno, a la meva ciutat no hi ha gaires i no tinc tanta ajuda com aquí podria tindre o com a Madrid. Vale, a veure si el nostre realitzador ens pot posar una intervenció teva, vale? D'acord? Jordi, quan vulguis. Voy a hablaros de Aurin. Como veis, llevo la camiseta. Voy a hablaros de un grupo que a mí me ha ayudado mucho a luchar porque... Sin ellos no hubiera superado muchas cosas. Y yo estoy muy agradecida de ellos. Porque he estado mal en muchos momentos. He estado muy triste. No sabía cómo seguir.
Y gracias a su música yo he podido ser feliz en mis peores momentos. Aurín, t'ha ajudat? Sí. Bona nit, Blas Cantó. Bona nit. Hola, buenas noches. Hola. Muy bien, gracias por atender el teléfono desde Televisión Española. Judith es Blas Cantó. Hola. Hola, Judith, ¿cómo estás? Un aplauso inmenso, si es claro. Blas, Judith está muy emocionada al escucharte esta noche aquí en Televisión Española. Hola. Estoy más emocionado yo, escuchando tu historia, sabiendo lo luchadora que eres y luchando por la igualdad, que eso es lo que más feliz me hace. Creo que si algo que he aprendido durante todos estos años es a luchar por la igualdad y tú eres un ejemplo de ello, así que muchas gracias, Judith. No sé cómo empezar a hablar porque tú me has ayudado un montón, igual que Dani, Carlos, Álvaro y David. Y, wow. Y es muy bonito lo que hacéis y a mí me habéis ayudado un montón psicológicamente porque gracias a vuestra música me he encontrado a la verdadera yo, que no encontraba nunca porque me refugiaba en vosotros y no sabía cómo salir de mi miedo, de mí. Y siempre he querido pues, conoceros y bueno, la vida me lo ha impedido. Pero gracias a este programa pues hoy puedo hablar contigo y te agradezco que hayas hecho esto por mí. Yo no he... Oh, gracias, Judith. Adelante, Blas, adelante. Yo no he podido estar hoy ahí. Me hubiera gustado darte un abrazo y haber charlado más tiempo contigo. Pero estoy contento. Estoy contento de haber escuchado tu historia, de estar cerca de ti. Y ojalá pronto, cuando vuelva por Cataluña, creo que voy a ir por Girona en marzo. Me gustaría verte, me gustaría conocerte y que charláramos un poco más. Así que lo tenemos pendiente, ¿vale? Vale, muchas gracias. Blas, te agradezco este gesto y adelante siempre la música. La música puede ayudar, como en este caso, a Judith y gracias a ti. Muchísimas gracias, Blas. Gracias, chicos. Gracias, Judith. Chao. Muchas gracias. Judit, em diu la meva directora, la Teresa, que tots, tot l'equip d'aquest programa, tu, amb la teva actitud, fas feliç a tot l'equip d'aquest programa, amb la teva senzillesa, amb la teva humilitat i amb les teves llàgrimes, que són de veritat. Gràcies. Gràcies a tu. Doncs sí, la música pot ajudar, com l'ha ajudat a Judit. I aquest programa també jo crec que està fet per ajudar la gent. Abans ho dèiem aquí, no és un programa paternalista, ni ho pot ser. És un programa normal, és el programa número 47 o 48, no ho sé, i parlem d'un tema que està entre nosaltres. I tu, Judit, a més, vols donar-lo a conèixer. O sigui, tu vols donar a conèixer aquesta malaltia perquè la gent sigui conscient de què? Pues de lo difícil que és viure amb ella, de lo poc que se la valora, de que ens sentim molt apartats de la societat, de que és injust que s'apoyin moltes malalties i la meva no, perquè no s'investiga i no té cura, i perquè jo vinc aquí a donar la cara i demanar ajuda i demanar el que jo realment necessito, que es faci sentir la meva veu i es faci sentir que el síndrome de Williams existeix i que hem de també donar-li ajuda. Doncs Judit, ja saps que tens una cita segurament el mes de març per veure si podeu tenir una xerrada amb el Blas Cantó. Montse, gràcies també a tu. Moltíssimes gràcies a tu, espereu-vos aquí perquè el programa continua. Una pregunta, quants de vostès comparteixen lloc de feina amb una persona amb capacitats especials? Hem volgut saber com d'important és que les persones amb capacitats especials tinguin feina per ells, per les seves famílies i per tota la societat.
Soc el Dolors, Dolors Ramírez Roqueta, i treballo aquí que fa 11 anys. Aquí fem moltes coses, entre la vista presentar el Agustini, venen al país de Mèxic, i soc molt feliç quan vinc aquí a treballar. Hi ha bon rotllo, fem moltes bromes. El Dolors Granet té 42 anys i pateix síndrome de Down. Llavors, per nosaltres, pels pares d'aquest col·lectiu, lògicament és una tranquil·litat i un orgull que estiguin en aquest centre, ja no solament pel tema econòmic i pel tema de la jubilació i el tema del retiro, sinó per estar dintre del seu ambient, dels seus companys, dels seus amics. És l'emoció que tenim de veure doncs, que realment els esforços que han tingut no han sigut en va i que ella es pot tenir una possibilitat de seguir endavant fins al final. Llavors és molt important que hi hagin centres de treball, d'empleo, d'aquestes característiques, perquè ells, d'aquesta manera, tenen un impàs en el qual acaba una vida, una etapa de la vida, i en comença una altra. D'això ja fa 54 anys, que eren 7 persones, actualment hi ha més de 1.000 al davant i al darrere del projecte, de les quals 650 són amb discapacitat, 580 d'elles amb discapacitat intel·lectual d'especial dificultat. Posem-nos al contrari, que no els incorporem al mercat laboral. Què farem? Estaran a casa, que prendran una pastilla. Quan tenim rutines i tenim coses a fer cada dia, nosaltres, els discapacitats i tothom, no només dona més valor, sinó que aporta riquesa al país. Primero me pongo la ropa, pongo la bata, los guantes, la mascarilla, luego pongo mi sitio, cojo una bandeja, los vasos, luego pongo mi faena, cojo de vena y pongo 25 gramos y luego peso y pongo la botella. Es para que la gente lo haga, que tenga el corazón nuestro desde aquí a Alemania. Si la donés a néixer, voy a estar treballant aquí feliç. Històries de la vida i la propera convidada la tinc ja asseguda al meu costat. Ella és Rosa Cadenas, presidenta de DINCAT. Molt bona nit i benvinguda. He llegit que volies estudiar matemàtiques. Per aquí vaig començar. I? Doncs mira, em va enganxar aquest món, anant de voluntària al menjador escolar de l'Escola d'Educació Especial, a Martorell, el poble on visc. Doncs vaig descobrir unes persones, una manera de fer, una manera d'enfocar la vida que em va enganxar i encara hi soc, i d'això fa molts anys ja. És una opció de vida? Per mi sí, per mi és una opció de relacions. És un sacrifici? No. Pateixes perquè t'involucres, però per mi és una opció de vida, tu ho has dit. O sigui, jo tinc relacions personals amb les persones amb discapacitat d'amistat i després també professional, doncs desenvolupo una tasca que és enfocada cap a ells, però també cap a la societat. Llavors, és una feina, sí, perquè tinc un sou a final de mes, però també és tot un entorn de la meva família, de la gent amb la que jo em relaciono. I a quin nivell estem en aquesta societat? Estem en un nivell complicat, perquè vam voler, jo parlo molt amb la gent gran, m'encanta parlar amb la gent gran sobre la discapacitat i sobre com era quan jo no estava involucrada en aquest món. I venim d'un món de rebuig total, vam passar per un món d'institucions, de residències, de tallers, de tot especial per a les persones amb discapacitat, i ara volem sortir, ara volem un món d'igualtat, un món de comunitat, un món inclusiu on no hi hagi diferències, que és el que es porta parlant en aquest programa tota la nit, no? No sé si vostès se'n recorden, però segur que sí, la gent una mica més gran se'n recordarà que a les persones amb capacitats diferents no se les escolaritzava a les escoles i quedaven arraconades. Atenció, vull ser sincer, o sigui, tots coneixem històries en què es volia tapar d'alguna manera i fins i tot no anaven a l'escola. Ara, per sort, sí. Ara van a l'escola i a escoles d'educació especial, que és una bona opció, però també cada vegada estan més a les escoles ordinàries i ara el que volem és que sigui una opció real, que els nens i nenes vagin a la mateixa escola que els veïns, que els nens del parc, que la gent amb la que es relacionarà després. Mira, tinc una frase aquí que m'ha apuntat el meu guionista que m'agrada molt. Diu, vull compartir amb tots vostès, el nivell d'una societat es mesura amb el tracte que ofereix als col·lectius més
desafavorits. I això és una veritat, però enorme, no? I pots dir-la de totes les maneres que vulguis, però al final tu quan arribes a un lloc i veus com tracten a la gent amb menys possibilitats, saps que aquella societat és justa, que comparteix, que realment li importa el que té al costat. I, no... quines, i quins errors doncs, tenim? Manca d'informació. Manca, o sigui, d'informació. Manca de convivència, manca d'informació, manca de trobar-te al costat amb una persona i mirar-la realment què és el que vol i què necessita, amb o sense discapacitat, perquè el rebuig el tenim en molts col·lectius, no només amb les persones amb discapacitat. I és perquè no hi posem atenció. Aquí sí que posem atenció. Fins i tot obrim debat a la taula. Roger Montañol, endavant. Jo et volia preguntar, perquè a més ja has introduït una mica el tema, i no n'hem parlat, sobre l'educació i l'escola. No? És a dir, tenim l'escola ordinària i les escoles d'educació especial, i en nanos que en una primera fase doncs, evident, estan a l'escola, però després es genera un dubte, s'hauràs trobat tu, molts pares, no? de com es prossegueix els anys escolars. Hi ha sempre el dubte de que l'escola ordinària, per dir-ho d'alguna manera, permet un espai de socialització absolutament normal, però sí que és cert que les escoles d'educació especial, amb fisioterapeutes, logopedes, vetlladors, doncs són actors que poden encara potenciar més les capacitats de totes aquestes, de tots aquests nanos. No? Per tant, en aquest sentit, quina és la millor combinació de les dues? Val la pena que tinguin les dues, és a dir, que puguin fer una part a partir d'una certa edat, 6, 7 anys, a escola ordinària i una altra amb escola d'educació especial? Hi ha algun model estandarditzat? Quin és el millor? Perquè pel que he viscut jo hi ha pares que, evidentment, aquest possible trànsit d'un model d'escola amb un altre... Vaja, doncs, que si hi ha dos trànsits. Bueno, que hi ha dues opcions, està clar. Hi ha l'escola ordinària i l'escola d'educació especial. N'hi ha un decret que regula tot això, que és l'escola per tothom, o sigui, una escola inclusiva, que és el decret d'educació inclusiva, no d'escola inclusiva, que parla de tot això, que a més ho deixa molt clar. La teoria està al paper. Ara falta posar-la a la pràctica, que la comunitat educativa s'ho cregui i que hi hagi la memòria econòmica... Què vols dir que la comunitat educativa s'ho cregui? Doncs que al final la comunitat educativa són les famílies, són els professors, són els tutors... Són Però creus que els professors no estan preparats? Bueno, és que no ho sé, perquè realment ells quan els parles d'aquest tema diuen jo no tinc informació, necessito formació, necessito que una mica em diguin cap on haig d'anar i els hi fa por. Però tu has distingit entre educació inclusiva i escola inclusiva. Sí. És un matís important? Vull dir, important. Vol dir que no és el mateix educació que escola en aquest... Clar. Si no interpreto malament, hi ha un decret i després a les escoles tothom fa el que li surt, o sigui, el que li peta. No. Doncs, hi ha un decret que no s'ha pogut posar en funcionament perquè és molt nou i s'havia d'aplicar el curs anterior, vam tenir tota la circumstància que hem tingut a Catalunya i ara aquest curs, algú s'està fent, però no és tot el que se'ns va prometre a la gent que estem representant, els nens amb discapacitat. Per què falten fons, voluntat... Falta molta formació, perquè d'entrada les formacions que tenen els professionals de l'educació no estan endreçades ni estan adiestrades perquè les siguin per persones o nens amb discapacitat. No, però per això també hi ha un... Quin és el model, diguem-ne, que si tu, diguem-ne que et deixen un paper en blanc i el model ideal escolar per persones amb diversitat funcional? Jo crec que quan un nen té 3 anys, que és l'edat d'escolaritzar-se, aquí no hi ha cap diversitat. No, és un nen clar, i és com és. I fins a que arriba l'etapa adulta, és un nen que fa el que creu que ha de fer segons l'entorn que té. Per tant, jo crec, bueno, però plena consciència... Perdona, l'edat adulta et refereixes a... A que acaba l'escolaritat obligatòria. Vale. Bueno, és a dir, no és més en els primers cicles de primària... Jo... Crec que amb tota l'etapa escolar. Quan... Depèn també molt de la família, eh? Depèn també molt. Per això. Voldria preguntar aquí si algú ho ha passat malament a l'escola de vosaltres. Sí, Judit? Vaig un moment, eh? Teresa? Judit, tens micro, a més tens micro. Pots aixecar-te un moment, sisplau? Per què ho has passat malament a l'escola? Perquè, diguéssim, algunes persones... Em faltaven el respecte, se ficaven amb mi perquè jo era l'única de tota l'escola que pateixia una malaltia. Llavors vaig tindre que lluitar com una batalla. I hi havia dies que no veien a l'escola, me feien patir, plorar, me feien molt de mal i m'enfrontava. I els professors què et deien? Clar,
Bueno... Digues, digues la veritat, que no passa res. Què et deien els professors? A l'escola on anava de petita, quan em vaig canviar de classe, no van mediar molt, però quan vaig anar a l'institut sí que va haver una professora que em va defensar perquè la gent entengués el que jo tenia, perquè no entenien el que tenia i perquè anava a una classe especial i perquè jo tenia ansietat i perquè em passava el que em passava. I tu ho passaves malament. Sí. Algú més d'aquí ho va passar malament a les escoles, Montse? Jo vaig anar a dues escoles, una ordinària i una altra especial, però a mi em feia a l'escola ordinària, a una escola de Montcada, que es diu al Turó, i allà em van fer bullying, també. Mm-hmm. I, bueno, jo era petita, no, ja. No sabia, però la meva mare, el meu pare, jo va passar malament que la seva filla passés bullying. Gràcies, bueno. Montse. Moltes gràcies. Algú més? José Manuel, te deixo jo, te deixo el micro. Mira cap aquí un moment, sisplau, després parlaràs, però vull que diguis això. Digues. Yo me crié en un internado con gente con alteraciones de conducta, agresivos, que seguro que mucha gente sabrá de qué va. Y gracias a la autosuperación, cuando estaba yo con gente con discapacidad, defendía a esta gente por el simple hecho de que hacían bullying a personas con discapacidad. Gente con agresividad, junto a gente con síndrome de Down, de todo, ¿vale? Y yo me crié con esta gente. Y es la dura realidad, lo que pasa es que hay una falta de información y de confirmación social, que es cierto, está pasando, y muchos de mis compañeros que están aquí, los que no están, lo saben, ¿no? ¿Sabes qué es el meu cosí? Fernandisco. ¡Hombre! Sí, señor. T'ho dic, José Manuel, perquè després parlaré amb tu de la música i dels discjòquis, eh? Ah, ja, Teresa, vols que parli amb ell? Sí? Però no té micro, no té micro. Per això li deixo el meu o què? Teresa? Sí? Què? Ara parles, t'has quedat així quan t'he dit que el meu cosí és el Fernandisco. Hombre, sí, la música, los sonidos de música del 90. Claro que sí, los 40 principales, sí, señor. A ver cómo lo haríamos, a ver. Sí, a ver, dilo, ¿cómo lo haríamos? Buenos días y bienvenidos a los 40 principales. ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Muy bien! Te deixo el micro, ¿vale? Tu has de posar així el micro. Artistes, Anna Grau, ja t'has quedat ara morta, no? Perquè dic que el meu cosí és Fernandisco. Bueno, els teus contactes... Són terribles, terribles. És el padrino, però de bon rotllo. Escolta. Això és increïble. Bueno, José Manuel, estàs aquí al costat de la Rosa i tu ets disc-jockey, no? Sí. Pot-te el micro aquí. Vinga. Soc disc-jockey, activista... conferenciante, miembro de los observatorios de DINCAP, del Consejo de Participación de DINCAP, uh-huh. Y formador en derechos, formador en justicia y un compañero para todos los presentes que están aquí y para los que no están, ¿vale? Y bueno, mi objetivo simplemente es, y lo fue, es que hemos montado nuestra propia fiesta. Uh-huh. Llevo desde los 16 años intentando montar un evento que dé referencia a la realidad del colectivo, ¿sí? Que fuera visual, igual que lo hacen otros colectivos. Tengo 32 años y desde muy pequeño fui a por todas, ¿no? Defendiendo al que menos tiene para darle un poco más. Vale, y ese es mi bueno. O sigui, tu i la música esteu enamorats. Sí. Uh-huh. ¿Y qué tipo de música punxes? De todo. Antes yo comencé con música dance. Con otro nombre, y en el 2013 formé parte del Observatorio de Derechos, luché para que se hiciera un evento, gracias al equipo de DINCAP, a mis compañeros también, y en el 2016 por fin se montó un evento de referencia para que las personas con discapacidad fueran su fiesta, y mi objetivo es que fuera su fiesta montada por todos nosotros y que fuera una autosuperación social. Como referentes y los que no tengan discapacidad intelectual, que formen parte de algo diferente, que también llama la atención, ¿no? Però segurament a casa estaran dient, bueno, i quina discapacitat té el José Manuel?
Bueno, esto es una exclusiva, ¿eh? Esto es una exclusiva porque muchos compañeros del mundo del ocio me han cerrado las puertas por haber hablado de que tengo una pequeña discapacidad que aparentemente no se me note, ¿no? Pero que sí que lo tiene. Por ejemplo, a Joan le pasó de Lleida, a Trias, también a Andy, a los de Vinaros. Hemos estado todos juntos yendo por todas. Y la música dance fue mi autoterapia, mi psicología. Yo me he criado en la calle. Yo he pinchado música hardstyle, dance. He pinchado en las mejores discotecas de música electrónica. Pero cuando se enteraron que yo tenía una discapacidad, me han cerrado agencias de DJs, agencias de animación. He hecho pinitos en temas de comunicación porque lo he hecho. O sea, yo fui locutor de radio. Y me han cerrado las puertas. Es muy injusto. Y yo, pues, llevo un año de relax, que no estoy con mi equipo de observatorio, que volveré, pero porque psicológicamente afecta, ¿vale? Que te traten como si fueras un bicho raro. Y todos mis compañeros también tienen que pasar lo mismo. Es muy injusto. También han dicho que es que no puedes meter a gente con discapacidad porque meten a sus padres, a sus abuelos, meten a gente vieja. Perdón, estás metiendo ciudadanos de pleno derecho. Da igual la edad que tenga, da igual su condición. Y lo importante es que es una persona que te va a financiar a ti, tu puesto de trabajo, pero también nuestras condiciones, que es ciudadanos de pleno derecho. Súmate al camino, porque hay mucha gente que no se suma, te lo aseguro. Ciutadans de Top 3, contigo, José Manuel, aquesta nit. No m'he lligat a la música. Que diu que li han tancat porta, Rosa. Això passa molt, eh? O sigui, i amb ella, això m'ho explica moltes vegades, i jo cada vegada que m'ho explica m'indigno, de que sense saber-ho tot bé, i en el moment que ell explica que té una discapacitat, doncs que la gent diu, bueno, ja et trucarem, ja veurem, passant. I me formé para ser DJ, para defender una cultura que es como un medio de comunicación, porque realmente lo es, pero las personas con discapacidad, da igual el entorno, es un ciudadano, eliminémoslo de la discapacidad. Sí, total, lo que hay que hacer es que va a disfrutar de una cultura. ¿Vas a negar a una persona a disfrutar de una cultura, de una felicidad, de una emoción psicológica? Es muy injusto. Davant de situacions com aquestes, m'imagino que es presenten denúncies. Sí, exactamente. ¿Y cómo acaban aquestes denúncies? Pues muchas veces no llegan donde tienen que llegar. Tardan mucho, pero mucho. Los trámites tardan mucho. Ana. Yo tengo una pregunta que es, se entiende lo que quiero decir. Si la discapacidad no es aparente, ¿qué obligación hay que decirlo? ¿Existe una obligación legal de decirlo? ¿Tienes derecho a no decirlo? Por ejemplo, yo no se lo cuento todo a un empleador, o sea, no tengo por qué contarle todo. Hay trabajos en que sí, por ejemplo, para ser astronauta se te exigen unas pruebas médicas que para poner un estanco no te las van a exigir. Ahí es donde veo la ley, ¿qué pasa y qué derecho tienes a no decirlo? Pero lo que me pasa a mí es que al ser un personaje que ya estoy en internet, eso se sabe. Ya. Entonces ahí es donde atacan, porque saben perfectamente que si tú unes a un montón de gente que es humilde, que va a disfrutar de una cultura, el problema que hay es que las personas con discapacidad no facturan en las salas. Y esto hace muchos años que pasa. Hace falta que facturen, eso se sabe. Pero vas a negar a una persona a disfrutar de una cultura, del cine, del teatro. Es cultura. O sea, es mi cultura, es la cultura de mucha gente. Leer es una cultura. ¿Vale? Y van a eliminar esto. Por ejemplo, y para que se entienda, en Estados Unidos, vamos, es que te medio discriminan, les metes un puro que la frase que, como sigue, os la imagináis, ¿no? Entonces, quiero decir, ¿aquí por qué es tan fácil discriminar y salir con tu cuerpo en triunfo? O sea, ¿por qué no se reconoce que es una discriminación? ¿Porque la ley ampara la discriminación? A veure, tenim un advocat a la taula. Andrés, sisplau. Pues hi ha moltes vegades que hi ha discriminacions que, primer, no ets conscient que t'estan discriminant. I quan has pres consciència de que realment s'estava produint una discriminació, a lo millor s'han passat els terminis, a lo millor no vols enfrontar-te perquè penses que ho pots arreglar d'una altra manera, hi ha una certa tolerància amb algunes coses que hauríem de ser absolutament implacables. Andy, volies parlar, no? Mira, per un moment ja sé que no m'hauria de ficar en política, ¿vale? Però em vull posar la pell d'ell, com et llama? José. José, aquí em vull remirar tu piel. Nombre artístico, Giuseppe. Vale.
Me quiero poner a tu piel porque justamente en Bélgica hay una persona que por cantar rap en contra de la monarquía española, que ahora no me acuerdo de su nombre. Baltònic. El, ¿com? Baltònic. El Baltònic va tenir que marxar aquí precisament perquè no es podia cantar amb llibertat aquí. Sí, aquest és això... un aspecte, Andy, aquest és un aspecte, però ell també ens parla d'un altre aspecte tan important com ell, que vol, ser vol fer la seva feina, eh? I no, per, estic escoltant que tanquen l'accés a la gent o que no poden organitzar festes com la que ell vol organitzar. Però precisament per aquesta raó em pregunto per què el Baltònic no pot cantar les seves cançons aquí a Espanya, que ho feia lliurement, igual que ell, i ha tingut que marxar. Sí, és una opinió, Andy. Yo tengo mi propio trabajo, estoy súper feliz de estar donde estoy trabajando, pero sí que... ¿Dónde trabajas? Estoy trabajando en una aplicación, en una plataforma móvil internacional, y estoy en el equipo de operaciones. O sea que ganas mucho dinero. Bueno, ahí estoy. Como cualquier ciudadano, no... Se hace lo que se puede, lo que... No pasa nada. Declaras Hacienda y todo esto. Pero sí que, ya te digo, las fiestas inclusivas también es de toda la ciudadanía, ¿no? Entonces, nuestro objetivo, como la fiesta de los derechos, ¿no? La fiesta de DINCAP, es una fiesta que hace que otras comunidades también lo hagan. Ya. ¿Vale? Estamos impulsando también que nos vean que vamos a por todas y que no queremos... Yo, por ejemplo, no quiero el protagonismo, simplemente quiero hacer justicia. Que quede muy bien claro, porque mucha gente dice, oye, ¿qué quieres, fama? Yo no quiero fama. A mí lo que me gusta es ponerme, hacer mi mezcla, mi DJing, y ya está, ¿no? Pero ¿cuánta gente ha ido con los años a disfrutar de la música, a una sala, a disfrutar de las diferentes dimensiones musicales? Un montón de veces. Pero la gente no le ha prohibido entrar, a la gente con discapacidad sí. Oh, curioso, ¿eh? Curioso, porque es un hombre lluitador. ¿Qué vio Sol? No, antes sí, ahora no. Ahora vivo con un compañero y súper bien. Bueno, o sigui, d'alguna manera, doncs tu amb el teu company també porteu una lluita, no? Imagino. Sí, claro. Él vicia los videojuegos y yo me vicio a disfrutar de la música, o sea, no... Carai, pues sí que hi ha activitat a casa teva, eh? Sí. Ya, es lo que te había dicho, ¿no? Yo nací... De la ira, de la impotencia. Ostres, quina frase més maca acabas de dir. Aquesta frase és molt maca, eh? Jo nací de la ira. És tremenda la frase. José Manuel, és tremenda, eh? Jo nací de la ira. Com es pot néixer de la ira? Viviendo de las injusticias, de que una persona se meta con otra persona haciendo bullying, que hoy en día, evidentemente, está en la actualidad, pero yo antes defendía a la gente, antes de estar con DINCAP, defendía a la gente con mi cabeza bien alta, con los pies en el suelo, y que hay que ir a por todas. Y que las entidades son una herramienta muy importante, ¿vale? Pero que nos ayuden, de verdad, de que, por ejemplo, hay mucho talento, muchos de mis compañeros tienen mucho talento, y hay gente que son un diamante en bruto, y hay que perfilarlo muy bien para que brillen. Rosa, et mira amb una cara de satisfacció, és que d'una tasca... Digues, què sents quan tu veus ara... Quan jo t'explicava si això era una manera de viure, no em diguis que no. Relacionar-se amb persones així constantment, amb aquest positivisme, no? I que sempre veuen tot de bon rotllo, per molt que es queixi, després sempre és superpositiu i anima a tothom a que tiri endavant. I tant, mira, dones passa amb un altre... I és un DJ que t'ho passes bomba, eh? Jo no m'ho creia que jo veiés en una festa punxant un DJ, i amb ell... És que funciona un monòleg. Monólogo, fusiono chiste, fusiono de todo. Ajá. Y ahí di yo que solamente... A ver, seamos concretos, ¿eh? Venga. Y esto, Fernandisco lo sabe. Un di yo que tiene... Mira, no truco al Fernandisco, no ho faig, perquè no sé si... És que té un programa a Telecinco i no sé si per contracte el deixen participar a altres programes. Però si no, ara us donaria el telèfon perquè el truquessin... Jo por si caía, ¿vale? O sea... pero sí que es cierto que... cuando estás haciendo disfrutar a la gente, a mí psicológicamente me disfruta más. Me hace más bien ir a disfrutar y de hacer a esa gente ser válidos que ir al psiquiatra. Yo he ido muchas veces al psiquiatra y digo,
aquí estoy haciendo tiempo. Cuando me voy a pinchar, me voy a hacer el disfrute, que ya digo, tengo mi trabajo, hago que esa gente disfrute el doble que yo. Porque realmente es lo que vivo, me hace vivir, es lo que ha dicho mi compañera, ¿no, Judith? Es libertad. Aquí hay muchos compañeros, Joan, Andy, que vamos todos a por todas. Y hay compañeros que no están aquí con nosotros. Pero vamos, la lista es muy grande. I tant, fins i tot tenim gent que tenen història solidària. Deixa'm el micro un moment, sisplau, ara te'l donaré una altra vegada. Hi ha dies que estan a punt de tocar el cel des de castells que tenen el més important del món, la il·lusió. Atenció, perquè n'hem parlat també d'una història molt bonica, que és la de Joaquín i Oriol. Bona nit i benvinguts, companys. Castellers de la il·lusió. Això aquí? Aquí mateix, una mica més cap allà. Ja està, ja està aquí. Perfecte. Bona nit, Oriol. Bona nit. Castellers. Sí. Castellers de la il·lusió. Per què? Perquè és un projecte que... Som castellers, però de persones amb discapacitats. Uh-huh. Això va fundar fa 7 anys. I dono l'oportunitat a gent que conegui més o menys el que fem realment, que és ajudar-los als altres, treballar en equip, perquè això en un castell és molt gran. I aquesta oportunitat, que és una aventura molt bonica també, països diferents, sortides que fem. Hem anat a Madrid, hem anat a Andorra l'any passat i l'any que ve, si va tot bé, tornem a anar. I això també gràcies als pares, germans, en general familiars que també estan dins de la nostra colla. Joaquín, ¿com neix aquesta història dels castellers de la il·lusió? Bueno, un poco atípico. Resurge de un proyecto de empresa, ¿vale? Que la finalidad era llevar actividades dentro de la empresa, diferentes actividades, y compartirlas con los compañeros. Uh-huh. De ahí, bueno, pues mi idea fue de que al segundo año de compartirlo con los compañeros de trabajo, pues pensaba de que había un colectivo que se dejaba el mundo casteller y más defendiendo lo que son proclamado patrimonio de la humanidad, ¿no? Faltaba ese colectivo que también se emocionan, como bien dicen los compañeros, José con la música, Andy con expresándose con el libro y la compañera Judith y tal, pues creía que ese colectivo debería de estar en ese mundo, ¿no? Y utilizando esas herramientas como son los valores casteller, va. Pues... Que molt bé ha dit l'Oriol. Sí, però l'Oriol, jo crec que tu tenies por a les altures, no? Abans, ja feia anys endarrere, que tenia por de les altures, però de casteller a graller, també soc un dels grallers de la il·lusió, i és tan valuós que amb això que ojalà que tinguéssim més ajudes amb gent com nosaltres i que aprenguin i que mirin com som en la realitat. I això és la vida que pot passar, però ajudar a la persona que tingui dificultat és millor fer-li un recolz a l'esquena o si no un petó. Això és gran per tots nosaltres. Però dediqueu moltes hores, no? Són moltes hores d'ensajos, de treballar diàriament, de començar un dia o altre. Això és no dur, sinó treballar, saber què és tindre l'escut de Castellet de la Il·lusió val més que mil paraules. I això és molt gran i com si fos una família. Per això tenim els valors de casa i els valors que utilitzem nosaltres com Castellet de la Il·lusió. Un missatge positiu basat en els valors, en l'ajuda
i que tu demanes també des d'aquí, des de Televisió Espanyola. Moltíssimes gràcies, de veritat. Moltes gràcies. Sí, sí, espera. Yo también quería un poco reivindicar un poco y apoyar un poco a lo que son las diferentes labores o trabajos que tienen aquí los compañeros y os doy, vamos, primero al programa por dedicar un tiempo, que son 2 horas de programa, a este tema, que es muy difícil verlo en la televisión, y le doy todo mi enhorabuena a vosotros, que sois muy auténticos y sois unos auténticos campeones. Pero vosaltres, ¿eh? Muchísimas gracias. Muchas gracias. Muy bien. Debats com aquest, ho deia ara el Joaquín, posen de manifest els valors, la solidaritat, la generositat, l'empatia, tot el que representen els nostres convidats i molts més, com ells, Dolça i Cristóbal. Bona nit i benvinguts, sisplau. Cap allà, mira cap allà, mira cap allà. Aquí, posa't aquí, perquè pel nostre realitzador va molt bé. Aquí, perfecte. Dolça, vosaltres teniu en comú que sou voluntaris. Correcte. Vinga, per què? A veure, per què decidiu ser voluntaris? Bueno, doncs primer compartir el nostre temps i dintre d'aquest compartiment fer gaudir a les persones. Que s'oblidi d'aquells problemes que per ell, per el que hem sentit aquí, no ho veiem com problemes. Parlen dintre de tota una normalitat, que nosaltres cridaríem al cel per la mínima. I ells ho veuen així. Però fer-los gaudir d'aquell temps que comparteixis i si cal ajudar-los també i, bueno, i fer d'intermediari si cal entre les fundacions que representen, tutors, monitors, etcètera, etcètera. Cristóbal, me podries explicar, vine cap aquí, me podries explicar en què consisteix? Jo voluntari me van apuntar a la fundació, som fundació. Un salut a Altracerres. Hòstia, Altracerres, eh? Altracerres, que és el millor. El millor jefe. I per a la família. I me van apuntar a la seva fundació perquè vam fer un... Jo també puc, que és un grup de tutelars que fem de voluntari a la fundació. I després vaig escoltar que podíem apuntar a voluntaris de les curses. I jo estic apuntat a les curses de Barcelona per fer avituallament. I ara el pròxim que aniré serà el de la dona. I què fas? Tot això ho fas els caps de setmana? Sí, algun. El cap de setmana passat vaig fer un a Sants i ara me toca el de la dona i després el de Jebon. O sigui, que tens activitat. Sí, per fer alguna cosa. Jo treballo a una empresa ordinària, que no me'n sé. O sigui, tu treballes durant la setmana i després dediques el teu temps lliure per fer voluntari, no? I coneixes gent, m'imagino. Què te diu la gent? Què t'aporta la gent? Què t'hi aporta la gent? Cariño i simpatia. Cristóbal, ¿sabes por qué he parado? Porque es difícil encontrar a alguien que te diga la gente aporta cariño. A la fundación me siento muy bien, yo. La fundación me he sentado como una familia, porque yo mi familia... ¿Cómo definirías la fundación? Son fundación. Como una familia. ¿Y por qué? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene para que tú...? Pues tiene un gran corazón. Sí, pues te ayudan los abogados, te ayudan los tutores, los referentes, todos. Y hasta la Angelina. ¿No? ¿Y qué te aportan Dolça? ¿Qué te aportan a tu? ¿Ells a tu? Agrair cada dia tot el que tenim, que a vegades ens oblidem. Tenim masses coses i no les sabem apreciar fins que no estem amb ells. És que no necessiten gaire més. Dolça, és una opció de vida, també. Per què va decidir vostè dedicar el seu temps a aquesta vida plena de cor? Doncs precisament per fer-la més plena. Ajudant els altres. I sobretot amb la discapacitat que és intel·lectual i a més afegida amb la persona amb discapacitat auditiva, que tenen unes barreres de comunicació tremendes amb el dia a dia. Llavors, fa molts anys que faig de voluntària, però concretament discapacitat intel·lectual més la discapacitat de persona auditiva,
fa 4 anys i realment és una lluita que des d'aquí faig una crida. Hem parlat d'escoles inclusives, està molt bé fer tot inclusiu, però després no se dona el suport que és necessari. La comunitat sorda té una llengua que li fa, és la seva entitat, que és la llengua de signes, i està molt bé que se prengui una altra educació, la llengua, però podria ser bilingüe. Ells necessiten signar, volen signar. I amb la persona que jo estic de tutela, de Som Fundació, a part de persona amb discapacitat intel·lectual, té la discapacitat auditiva. Aquesta persona estava incomunicada. Vull dir, li han fet la seva estructura perfecta dintre de lo que podem dir perfecta d'una persona tutelada, de treball en un centre ocupacional, de la vivència en una llar amb companys, on te fan activitat, i té tot complert. Però s'han oblidat d'una cosa que diem la discapacitat invisible, la sordesa. Aquí queda també aquesta reflexió. Cristóbal, una cosa, ara quan després, mañana, veas al Josep Tresserras, le das un abrazo de parte mía, vale, ¿d'acuerdo? Vale. Venga, moltíssimes gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Veniu amb mi, veniu amb mi. Rosa, veniu aquí. Veniu vosaltres també, sisplau, veniu aquí. Veniu aquí amb mi, sisplau. Anna, vine aquí. Anna, ara portaran aquí una màquina de música, No, tranquil, no passa res. Veniu cap aquí. Andy, avui és un dia especial, no? Sí. Per què? Primera, perquè avui és el meu aniversari. No me digas! I a més a més... Quants anys fas? Això és el que anava a dir. Ah. A més, compleixo 46 anys que jo vaig néixer. Molt ben portats, eh? Sí. I anunciar-vos dues coses. Que la Fundació Catalana Síndrome de Down, com degut a la mort de la meva estimada mare, que es va morir el 4 de maig d'aquest any, l'any que ve la Fundació li dedicarà l'any Montserrat Trueta Llacuna. Molt bé. I és per aquest motiu que la Fundació està preparant una sèrie d'actes i coses... Doncs seguirem de prop totes aquestes activitats que esteu preparant des de la Fundació. Però no passem de llarg, que avui és el teu aniversari. Però jo creia que era important perquè ja no sé quan tindrem... Com dirien a Mallorca, molts d'anys, molts d'anys, molts d'anys. Endavant, Jaume Borja! Especial, plena d'emocions, plena de solidaritat, el millor regal, Andy, un desig. Un desig que no ho dius, per tu. No, no, no ho diguis, no ho diguis, un desig. Però m'agradaria dir-ho. Ah, doncs vinga. Malauradament, com sé que en tots aquests anys la meva mare ha estat amb mi el dia del meu aniversari, per mi avui celebrar l'aniversari aquí amb tots vosaltres és un plaer, perquè fins ara aquest desig que jo tinc és que, com fins ara celebrava l'aniversari amb la meva mare i ella no està aquí, m'agradaria que ella, com si ella estigués aquí per celebrar el meu aniversari. Doncs ella que està aquí amb tu, perquè mai una persona marxa del nostre cor si no volem, amb ella tu soplaràs les espelmes. A la una, a les dues i a les tres. Moltes felicitats! Molts anys. Andy, mira,
Et diré una cosa. Segurament rebràs algun altre regal en el dia d'avui pel teu aniversari. Però saps què? Ells i tu, aquesta nit, aquí, al programa Ara i Aquí de Televisió Espanyola, ens heu portat el millor regal, que és la vostra vida. Moltes gràcies i fins divendres que ve. Molt bona nit. Thank you.